Bona tarda. Bé, gràcies per venir a aquesta trobada. Estem molt contents. No hem omplert la sala, però segurament s'anirà omplint encara més, però encara que no l'haguem omplert, som molta gent i estem contents doncs, que hagueu vingut i que ens acompanyeu a aquesta sessió de reflexió, debat sobre la realitat de les presons a Catalunya, que organitzem conjuntament Justícia i Pau i el grup de juristes Roda Ventura. Dues organitzacions que, com molts de vosaltres sabeu, treballem conjuntament des de fa anys en favor de defensa dels drets humans i en particular dels drets humans de les persones empresonades. M'acompanya la Núria Sastre, que després també a continuació parlarà, que és responsable, ha sigut presidenta del grup de juristes Roda Ventura i ara també és responsable d'aquesta associació. Ens trobem aquí per segona vegada en un acte organitzat per aquestes dues associacions, perquè potser alguns de vosaltres recordareu que fa dos anys ja ens vam trobar, aproximadament fa dos anys, justament en un acte molt semblant, en el que doncs, volíem també debatre sobre la realitat de les presons i vam portar doncs, diferents experts com avui. Que això és del que es tracta, de portar, hem portat a persones que amb la seva experiència, el seu coneixement, doncs, ens poden plantejar les qüestions que en aquests moments preocupen més des de la perspectiva dels drets humans, de la reinserció social, de les condicions de vida, de les presons a casa nostra. Dir-vos que havíem pensat en... Bé, hem començat una mica tard i ja us demano disculpes perquè estàvem esperant a un dels ponents que no ha vingut, per tant, que és la professora Ujala Jossi, potser s'incorpora, si és a la sala que m'ho digui, però em penso que no la veig, si s'incorpora doncs la farem, li demanarem que pugi, però de moment doncs, no ha arribat. Però la idea ha sigut portar persones que des de diferents perfils doncs, ens poguessin parlar d'aquesta complexa realitat de la presó amb una idea de fer una visió global, perquè la majoria de les coses que tractarem aquí mereixerien una sessió com aquesta de tota una tarda o més, no? Per tant, i no podrem aprofundir probablement en cap, sinó el que es tracta és de donar una visió dels temes més importants o més preocupants. Això és el que volem. Veure quines són les qüestions essencials. Molts de vosaltres ja coneixeu bé aquesta realitat perquè sou voluntaris, crec que la majoria dels que esteu aquí sou voluntaris, molts també de Justícia i Pau, que esteu fent una tasca molt important a les presons, ajudant a molta gent. No? Jo crec que val la pena dir-ho, en Justícia i Pau com el grup de juristes Roda Ventura, tenim doncs, això, un grup de voluntaris que doncs, amb diferents tipus d'accions ens estan ajudant a la gent que està empresonada, amb visites periòdiques, col·laborant amb les escoles dels centres, organitzant activitats culturals, acompanyant a interns que surten a gestions a l'exterior o acompanyant familiars que doncs, volen visitar els seus interns familiars però tenen dificultats de mobilitat, etc. Una tasca doncs, que intenta ser un factor d'humanització de les presons. Aquesta és la idea d'humanització, de que ajudi doncs, a la gent a tenir futur, a tenir esperança, a donar-los d'alguna manera eines que els puguin ajudar a tirar endavant a l'hora de sortir, també acompanyar-los en el sofriment, en alguns casos fins a la mort, perquè molts dels que esteu aquí doncs, acompanyeu a interns que estan a l'Hospital Penitenciari de Terrassa i els heu vist morir. I aquesta és la idea. El grup de juristes Roda Ventura també durant molts anys ha tingut voluntaris que el que han tractat de fer és oferir una orientació jurídica a les persones empresonades, fonamentalment al centre penitenciari de joves i també a Brians, a interns que molt sovint, com sabeu, doncs, estan molt desorientats, que no saben exactament a vegades ni quina condemna estan complint, ni quina situació legal es troben, ni quan podran sortir, etc. I aquesta és la nostra tasca allà, però que no es vol limitar a un ajut als interns que tractem, sinó també volem fer com el que fem avui, no? Que és aquesta tasca de donar a conèixer i de ajudar la societat a reflexionar sobre la realitat de la presó. Des de la creació del grup de presons de Justícia i Pau, ja l'any 87, doncs, hem tingut clar que si volíem aconseguir alguna cosa, doncs, també calia fer feina a l'exterior. No és suficient ajudar a acompanyar els interns, sinó també cal trencar molts prejudicis a fora, cal donar a conèixer la realitat de la presó a la societat, que sovint està molt desinformada, que té unes visions distorsionadíssimes sobre la presó i que a vegades posa les coses més difícils, que a vegades demana més repressió i condemnes més dures, cosa que no, evidentment, no resol
i encara posa més difícil la reinserció, etc. Llavors, amb aquesta idea doncs, sempre hem intentat periòdicament doncs, fer organitzar conferències, jornades com aquesta, on volem doncs, això, intentar arribar més enllà dels que estem dedicats a aquesta tasca per donar a conèixer aquesta realitat. Com us deia, havíem pensat en perfils força complementaris. En una primera sessió tenim a la Lluïsa Domingo, que és advocada. Després el pare, ara es presentarà la Núria més en concret, el pare José Juan Galve, que és capellà de la presó model de Barcelona. Havien convidat a una professora de dret penal, per tant, veieu els tres perfils. I a continuació, en un segon moment, volíem escoltar, i així serà, el director general de Serveis Penitenciaris de la Generalitat, que ens acompanya aquí a primera fila, i al qui també doncs, aprofito per agrair-li que hagi vingut i que, a més, doncs, escoltarà totes aquestes les intervencions que hi hagi i després doncs, també oferirà la seva visió de quines són les principals preocupacions de la Direcció General i com s'intenten afrontar. I jo, per part meva, crec que és tot el que volia dir i a continuació doncs, la Núria Sastre doncs, podrà també. Bé, jo diré poca cosa, entre altra cosa, perquè l'Eduard ja ha explicat la finalitat d'aquest acte. Simplement dir-vos que bueno, aquí veig molta gent que ens coneixem de molts anys i jo estic bé, amb satisfacció veig que hi ha gent de diferents, amb diferents, hi ha voluntaris, hi ha gent amb responsabilitats, començant pel director general, hi ha gent amb responsabilitats a presons i això és molt important perquè justament l'únic que volem és que hi hagi un debat obert, plural i constant, amb una certa periodicitat, perquè si no el món de la presó, a part dels que més o menys hi estem o hi esteu ficats, queda una mica ocult a la societat i la societat va per la seva banda demanant més penes i fent codis penals cada vegada més durs, amb més delictes i o sigui, les perspectives són de que cada vegada ha d'anar més gent a la presó, no? I aleshores jo penso que justament els que ho tractem més de prop no estem massa d'acord amb tot això i cal que entre tots parlem, entre tots busquem solucions i si més no ens la fem sentir i recordem que aquest problema hi és i que és un problema que demana una revisió constant perquè els temps canvien i les circumstàncies també, i es plantegen reptes diferents. I és una mica, fa 2 anys vam estar aquí també reunits, és una mica amb aquesta intenció que ens hi tornem a posar. Amb que no deixem de parlar, de dialogar, de confrontar, de proposar, jo crec que aquesta és la idea. I per tant, amb això acabo, donant-vos també les gràcies d'haver vingut. I bé, llavors jo quasi bé que convido a la Lluïsa sí. I en Joan. Dos agraïments abans de començar. Un primer, que no ho he dit abans, al Centre d'Estudis Cristianisme i Justícia, que ens ofereix aquesta sala on podem doncs, tenir aquest debat, i també al Secretariat de Pastoral Penitenciari de Barcelona, que ens ha ajudat a difondre aquesta jornada. I ara sí, doncs, si voleu, Lluïsa, José Juan, jo baixo. Molt bé. Doncs bé, com hem dit, comencem amb aquestes intervencions, que seran aproximadament d'un quart d'hora, per proposar debat i perquè després tots continuem. Aquí tenim la Lluïsa Domingo, advocada, especialista en dret penal, membre de la Comissió de Defensa del Col·legi d'Advocats i també de la Coordinadora contra la Tortura. Segurament podríem dir més coses, però es pot dir ella mateixa. En realitat és una persona lluitadora i veterana des de fa molt temps, ja fa molts anys, i jo penso que és una persona molt vàlida que ens pot donar moltes pistes. I després tenim en Josep Joan Gangle, mercenari, capellà del Centre Penitenciari d'Homes, o sigui, la Model de Barcelona, en aquests moments, no? Des de quan? Ara més de 5 anys. 5 anys, molt bé. Ha estat també capellà del Centre Penitenciari de Castelló i coordinador de Pastoral Penitenciària del País Valencià.
si arriba la tercera ponent, doncs ja la presentarem en el seu moment. Eh? És una catedràtica i que ha estat jutgessa, també. I bé, a partir d'aquí, doncs, li dono la paraula a Lluïsa. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agraïm les paraules que m'han deixat a la taula, que segurament no mereixo. Això dir coses a que pugui participar a l'art i que puguem parlar-ne. I amb el temps que tinc, el que faré serà unes grans pinzellades de com jo veig la situació dels drets humans a les presons. Una mica el que es deia, també en dèficit de crisi, i apuntar alguns dels problemes que malauradament no se solucionen, i jo diria que cada s'agreuja, i intentar també donar algunes pautes per veure de quina forma aquests problemes es podrien anar solucionant, millorant, i aquest que és la meva intenció. Quan et poses a reflexionar sobre el que et demanen les presons i les situacions de presons a Catalunya, el que veus és que no hi ha grans canvis. Jo, personalment, que vaig visitar ara fa 2 anys d'aquí a aquesta sala, i pensant una mica el que havia dit en aquella ocasió i el que probablement sentirà ara, no hi ha grans diferències. Puc dir almenys és la meva opinió, i també si parlem de l'opinió o de la gent de la premsa, de les persones que són de més pena, que la situació de les presons normalment, per la pròpia situació de capacitat i de poca transparència i del medi que és, fa que és molt vulnerable i és afavoridora de l'humanació de drets. Aquestes vulneracions de drets són realment possibles de solucionar-se sempre que siguin conegudes i sempre que hi hagi voluntat bàsicament política de resoldre i de solucionar aquestes vulneracions. És cert, deia la Núria, s'ha dit des de la taula, que cada vegada hi ha una demanda gran de seguretat per part de la ciutadania. És cert, doncs, que també, potser hauria de donar una reflexió, i ara no és un tema, però també és un tema de debat, com els medis o mitjans de comunicació tracten temes de què? Perquè jo crec que moltes vegades es generen continguts i es generen situacions d'alarma social, d'altra paraula, més pel que es diu des del mitjà de comunicació que no pas per les pròpies situacions en si. Bé, s'ha dit moltes vegades que hauríem de deixar de banda la pena de presó com a pena estrella. Estava apagat. Perdoneu. De totes maneres penso que se'm sentia, no? Estàvem dient que diríem, la pena privativa de llibertat com a pena estrella del Codi Penal, això ja fa anys que es ve denunciant que no hauria de ser d'aquesta forma. La pena de presó, si és que la pena de presó hagués d'existir, en un món ideal probablement que no, però com que no estem en un món ideal, doncs possiblement reivindicar la desaparició de les presons no és moment ni lloc adequat, però en qualsevol cas hauria de ser reservada aquells conflictes o aquells atacs més greus, diríem que no tinguessin altra forma de ser solventats. Però el que és clar és que s'està abusant massa, s'estan tipificant cada cop més delictes, s'està endurint molt més les condemnes, situacions o infraccions que no figuraven al Codi Penal s'estan introduint, i ara només ens faltava
la nova reforma anunciada, doncs que no en tenim prou amb una presó que ja té un màxim de 40 anys, tal com està ara el Codi Penal, sinó que fins i tot la presó permanent o presó, això sí, revisable, però en qualsevol cas, diríem el que eufemísticament seria la cadena perpètua, però això sí, es podrà revisar. De totes maneres, també vull apuntar que és cert que estem parlant de les presons a Catalunya, estem parlant, diríem, hi ha representants de la Generalitat i moltes d'aquestes qüestions no són competència de la Generalitat. Però sí que és cert que el que sí que és competència de la Generalitat és l'execució de les penes privatives de llibertat. I en aquest sentit sí que crec que hi han qüestions que es podrien millorar, com a mínim, o intentar millorar. Hem vist que darrerament s'ha estancat o fins i tot gairebé disminuït, això segurament el director general ho podrà donar dades més concretes si és que són necessàries, però jo pel que he vist, per exemple, a data 30 de setembre no arribaven a 10.000 les persones preses a Catalunya. 9.990 i pico, però no arribaven a 10.000. És a dir, que s'ha baixat dels 10.000, que generalment era una previsió que fins i tot en alguns moments s'havia dit que en uns anys arribaria a 13.000. Això s'ha l'evolució progressiva en els últims anys de les persones empresonades a Catalunya es va anar reduint per molts factors, però un d'ells va ser una modificació legislativa que va disminuir les penes privatives de llibertat en temes de tràfic de drogues, i després un altre fet que ha afavorit doncs, una disminució important del nombre de persones preses a Catalunya ha sigut doncs, l'aplicació de la circular 1/2011 d'estrangeria, que en definitiva s'ha aplicat d'una manera molt, molt, molt rigorosa aquí a Catalunya i ha fet doncs, que doncs, en un any, crec que era el 2011, doncs, 500 persones estrangeres doncs, sortissin de la presó de retorn als seus països. Vull també dir que em centraré, donaré unes pinzellades sobre dos o tres aspectes o dos o tres qüestions que, al meu entendre, doncs, són realment preocupants des del punt de vista dels drets humans i de la situació de les presons. I no és exclusiu de Catalunya, però crec que val la pena apuntar. Una d'elles és amb què, al meu entendre i al meu parer, afecta o com es pot veure afectada la situació dels presos amb la crisi econòmica i amb els retalls pressupostaris. Si parlem de que la situació d'un país és de crisi, com és obvi que és la d'aquest país, si parlem de dificultats i de que hi ha doncs, al carrer un 50% de joves que no tenen feina, si parlem de quantitats de persones que es queden sense habitatges i que són llançats de les seves vivendes, parlem d'una situació realment de dificultats econòmiques. Per tant, tampoc diríem, no és estrany que es redueixin els pressupostos que es destinen a temes de presons. I en aquest sentit, sembla, pel que la meva percepció almenys amb la feina que faig, diríem, d'experiència quotidiana i personal, és que doncs, hi ha una queixa generalitzada de que, doncs, com a conseqüència d'aquests retalls pressupostaris, doncs, hi ha menys equips de tractament o almenys funcionen, diríem, diferent, amb menys rigor professional algunes vegades, precisament perquè s'ha reduït el número de personal dedicat a aquestes tasques. Això fa, doncs, s'ha reduït també, per exemple, vostès ja saben, perquè la majoria coneixen aquest medi,
que el sistema de progressió de graus, és a dir, quan un pres entra a la presó, doncs és classificat després d'un període d'observació i tractament, i aquesta persona, doncs, generalment, o una bona part, crec que ara actualment està per un 80%, són classificats en règim ordinari i una part molt reduïda en règim tancat i l'altra doncs, en règim de tercer grau, que ja doncs, en alguns casos és de semillibertat. Doncs bé, perquè per poder assolir determinats beneficis penitenciaris, com pot ser, doncs, en definitiva, aquestes evolucions en el tractament penitenciari, que vol dir un moment determinat poder gaudir del tercer grau o del règim semiobert o poder fins i tot tenir, doncs, avançar la llibertat condicional, es requereix, doncs, o es requereix, o almenys la pràctica fa que, doncs, se s'hagi de seguir una evolució que consisteix, doncs, en alguns casos i en segons quin tipus delictius, doncs, fer un determinat tipus de programes específics. Aquests programes específics, doncs, moltes vegades no hi han tots els que hi haurien d'haver, al meu entendre. Moltes vegades no se segueix el criteri d'un tractament individualitzat. Per què? Perquè doncs, generalment hi ha la idea de que fins que no s'hagi complert la meitat de la condemna o fins que no es faltin 3 o 4 anys per acabar el compliment de la condemna, aquests programes no es fan. Això, i que has de fer-se aquests programes especialitzats, després hi ha d'haver-hi doncs, uns programes o unes sortides terapèutiques, després d'aquestes sortides terapèutiques ja es poden tenir permisos. Després d'aquests permisos ordinaris doncs, es pot anar evolucionant i eventualment aconseguir un tercer grau de tractament, un règim semiobert. Doncs bé, per exemple, doncs, aquestes sortides terapèutiques a vegades no es realitzen amb la periodicitat que es feien fa un temps, perquè no hi ha prou vehicles per traslladar, i això concretament ho sé i em consta de Quatre Camins, perquè no hi ha vehicles per portar aquestes persones doncs, a fer les sortides aquestes terapèutiques que possibiliten tot això que dèiem de l'evolució aquesta de tractament. Bé, això, doncs, què vol dir? Doncs vol dir que això afecta, en definitiva, doncs, el dret que té que tenen els interns, els presos, l'objectiu és la seva reinserció social i rehabilitació. Per tant, doncs, s'ha de tenir els mitjans suficients com perquè aquestes persones puguin ser degudament ateses i degudament tractades. I per tant, doncs, el fet aquest de disminuir o de rebaixar, o de, això en definitiva fa doncs, que es retraci i que hi hagin menys expectatives des del punt de vista de la situació d'aquests presos. D'altra banda, i en qualsevol cas, des del punt de vista de retalls, també penso, si la informació no la tinc errònia, crec que no, que hi ha hagut una disminució o gairebé disminució, o en alguns casos retall total, de subvencions que es donaven doncs, a entitats socials que es dedicaven doncs, a acollir presos que no tenien família o presos que tenien dificultats amb la família doncs, per donar-los allotjament en situacions de permís o fins i tot doncs, poder possibilitar, doncs, quan aquestes persones eren escarcerades, doncs, poder-los proporcionar lloc i poder també donar-los o oferir-los més possibilitats des del punt de vista de la reinserció laboral. Sembla ser doncs, que això també, almenys la informació que en tinc, s'ha vist reduït d'una manera dràstica o s'ha vist pràcticament suprimit i, per tant, doncs, això dificulta, en definitiva, o impossibilita, en alguns casos, la finalitat que té de tenir la presó, que bàsicament la finalitat prioritària, que és la reinserció social o posar-hi més dificultats. Una altra qüestió que m'agradaria apuntar és un tema que ve sent recurrent i que, com ha dit la Núria, formo part de la coordinadora, bueno, jo, la Comissió de Defensa i altres associacions, entre elles Justícia i Pau, de la Coordinadora per la Prevenció i Denúncia de la Tortura,
i a través d'aquesta coordinadora i dels informes anuals que es fan i a través del propi coneixement de persones que treballen a presons, que continua existint i hi han i es donen, no diré que d'una forma molt freqüent, però sí que es donen situacions de maltractaments a les presons. Situacions de maltractaments a les presons que costen, en primer lloc, que es coneguin, que moltes vegades no són denunciades doncs, per la pròpia situació que tenen els presos a les presons, una situació molt particular, de subjecció especial, amb un entorn, diríem, que dificulta totes aquestes, precisament el que es posin en evidència aquestes situacions, dificulta també la prova que es pugui donar per poder denunciar aquestes situacions i també, és un altre element, en molts casos la manca d'identificació que continua existint, almenys això és el que en principi en tinc notícia, continua existint alguns funcionaris que no van degudament identificats. Hem tingut recentment, o fa un temps, hi va haver el judici doncs, conegut de Quatre Camins, hi ha hagut altres situacions que estan en investigació, denúncies que ja veurem què passarà amb aquestes denúncies, però que han sigut denunciades, de diversos centres, no només de Quatre Camins. El propi síndic de Greuges, en funcions d'utilitat catalana, doncs va posar de relleu en el seu últim informe de l'any 2000, referit al 2012, i va dedicar tot un capítol especial a la presó de Brians 2. Per tant, no sóc jo com a advocada així que em crec el que em diuen els presos, sinó que aquest informe del 2012 posa de relleu doncs, que es donava, o ell podia haver percebut aquestes situacions i donava una certa credibilitat en les visites que havia tingut amb els presos que s'havien queixat d'aquestes situacions. Ja dic, situacions que no són úniques i que a mi em consta que hi han obertes procediments amb diversos jutjats d'instrucció, doncs, de diverses presons, de Brians 1, de Brians 2, de Lledoners, no em consta ara cap de Quatre Camins, però en qualsevol cas ja en aquestes investigacions en marxa. Vull dir també que fins fa un temps no han donat resultat doncs, els mecanismes o el que hi pugui haver hagut de control jurisdiccional o de la pròpia inspecció de la Direcció General, perquè aquestes situacions, tot i no tenir coneixement d'un nombre molt gran de situacions, però se'n tenen coneixement i, per tant, aquests mecanismes fins ara no han sigut prou operatius per acabar amb aquestes pràctiques. Una altra qüestió que volia apuntar, ja potser per acabar, perquè veig que es va menjant el temps d'una manera molt ràpida, i perquè no sigui dit, vull dir que també hi ha problemes en l'exercici del dret de defensa. Els presos realment ja constatem i tenim coneixement de que doncs, en molts casos prous garanties de ser ben defensats. En situacions de crisi això encara es dona més, en situacions d'aquestes és més difícil que els advocats puguin buscar assessorament, que els presos puguin buscar assessoraments doncs, que els hi costin diners, tot i que em consta que hi ha molts advocats, diríem que els seus honoraris no són els que es cobren en altres situacions, però de totes maneres és una denúncia que constato i que constato també que hi ha mancances pels propis advocats doncs, que defensors, que a vegades doncs, no es fa la feina del tot rigorosa que s'hauria de fer en aquests casos per tal de defensar en els presos. Hi ha, d'altra banda, una poca cobertura des del punt de vista dels serveis d'assistència jurídica gratuïta. Tot el tema penitenciari queda bàsicament al marge, només es cobreix a partir de que hi ha la sentència penal, és a dir, l'execució penal no està
contemplada i, a més, doncs, quan és recursos d'apel·lació. És a dir, que hi ha una bona part de la trajectòria i de tot el que fa referència a la defensa jurídica que podien necessitar els presos, doncs no se'ls hi dona, perquè sí que hi ha el Servei d'Orientació Jurídica Penitenciària, que va començar a funcionar fa uns anys. El que passa és que crec que de la manera que i amb les condicions que es fa, doncs és bàsicament un assessorament puntual amb algunes qüestions, però no pròpiament un servei de defensa. Quan deia que les dificultats amb el tractament penitenciari i les dificultats o els problemes que hi ha amb que realment es compleixi la finalitat que té de tenir la pena privativa de llibertat de reinserció social i les dificultats perquè les persones en presó estiguin degudament tractades, encara això és augmentat en els supòsits d'estrangers. En els supòsits d'estrangers, doncs, i amb els supòsits no d'estrangers, sinó també de penes de llarga durada, aquesta dificultat o aquesta gairebé impossibilitat real de fer un tractament, doncs és una altra de les mancances que hi ha. I en el cas dels estrangers, ja ho dèiem, que com que encara que segons la circular, diríem, és una possibilitat d'integració social, això per mi és un pèl, diríem, eufemístic dir-ho d'aquesta manera, perquè en realitat, doncs, jo al meu entendre ha sigut una eina que ha servit bàsicament per buidar o per deixar menys gent a les presons, i s'ha prescindit bastant del que és pròpiament la finalitat que tindria de ser el tractament. És a dir, les persones estrangeres generalment estan, doncs, sense masses o cap expectativa ni d'obtenir permisos ni de tenir evolució en el seu grau de tractament, lògicament per la seva situació d'estrangers. Això no és un problema, diríem, a les presons catalanes, sinó que ve derivat per la pròpia legislació que fa, doncs, que aquesta consideració de persones de segona, tercera, quarta, cinquena categoria o cap categoria que normativament es té cap als estrangers. Dit això, plantejant així d'una manera molt a grosso modo, diríem, i sobretot també per suscitar debat sobre aquestes qüestions, això com es podria resoldre? Ja hem dit que la competència legislativa no és de la Generalitat des del punt de vista del Codi Penal, però sí que crec que l'execució de les penes, o sí que l'execució de penes ho és, per utilitzar totes les eines possibles com per afavorir aquesta millora en els equips de tractament, les possibilitats més reals i eficaces de seguir tractament per poder evolucionar de grau i poder aconseguir, en definitiva, podria ser una bona forma de buidar les presons o de disminuir el nombre de persones que estan ingressades a les presons, destinar més pressupost a persones de tractament o a funcionaris dedicats a tractament, diríem que ara és un percentatge ínfim comparativament amb el de seguretat. Ja sé que es té d'assegurar que les persones, els presos, no s'escapin ni s'evadeixin, però en qualsevol cas hi ha el que deia de la funció prioritària que té de tenir la presó, en definitiva, que és la reinserció social. Bé, penso que ja he exhaurit el temps, més que res he llançat i he apuntat unes quantes pinzellades que espero que podem seguir després en el debat. Res més. Gràcies. Molt bé, gràcies, Lluïsa. Tampoc ni he apressat, perquè com que tenim un marge, no? Ah, val. Doncs ni agafem el temps. Val. La persona que havia de venir no ha pogut venir. Bé, aquí tenim unes pinzellades des del punt de vista, doncs, professional i el dia a dia amb la defensa dels interns. Passarem ara al Joan, que ens doni, doncs, una visió des d'un altre punt de vista, però també molt proper,
No crec que hi hagi gaires discrepàncies. I si n'hi ha, doncs millor. Eh? Endavant. Buenas tardes a todos. Bueno, en primer lugar, decir que yo vengo aquí sustituyendo al Padre Jesús, que es el capellán de Barras, que a última hora le ha surgido un problema y, bueno, pues no ha podido venir y haremos lo que buenamente podamos. En segundo lugar, dar las gracias, porque cuando hablamos con Eduard, yo creo que siempre nos viene bien a los que trabajamos en el mundo de la prisión, porque la prisión es un mundo que se procura siempre invisibilizar. De hecho, veis cómo están las nuevas prisiones, ¿no? Donde salen todas, perdidas por ahí por los montes, metidas en valles, que se disimulen, que no se vean, que no se perciban, con mala comunicación con cosas, con lo cual, para todo el mundo que trabaja en este campo de la marginación, y sobre todo la marginación de prisión, que es una doble marginación, yo creo que siempre nos viene bien que nos den la posibilidad de poder comentar un poquito, ¿no? De poder hablar y dar también nuestra opinión, que la tenemos. Y sobre todo también yo creo que crear conciencia, aunque pienso que los que estáis aquí muchos trabajéis en el voluntariado, con lo cual esto es como jugar un poquito en casa, pero bueno, es igual. Aún así yo creo que nos viene a todos bien. Yo desde la visión del capellán, ahora mismo trabajando pues en la Modelo, antes trabajando en otras prisiones, yo creo que nosotros dentro que cabe, y mucha parte a lo mejor también del voluntariado, tenemos la suerte de que percibimos la parte más humana de todo este lío. De todos los internos vemos la parte más humana de ellos. Yo estoy, además estoy convencidísimo. Que nosotros cuando hablamos con ellos, y no porque nos duele la píldora, ni porque nos cuenten una película, ni porque nos digan lo que nosotros queremos oír, sino por situaciones personales de ellos, yo creo que percibimos pues muchas veces cuando los hombres tocan fondo, cuando otros muchos se desfondan, cuando a lo mejor la prisión les ha servido pues para darse cuenta de dónde están. Y realmente es verdad que muchas veces atendemos a mucho juguete roto, gente que se ha roto en la vida y que a nosotros nos toca recogerlo ahí. Yo con esto tampoco quiero decir que haya que ir aquí con el mandamiento de pobrecito, pobrecito. No estamos hablando de eso, y si algo procuramos siempre, tanto los capellanes como los voluntarios, es de pobrecitos nada. Se intenta trabajar con madurez y con profesionalidad, pero sí que es verdad que vemos la parte más humana, yo eso lo entiendo. La parte más humana que posiblemente los equipos de tratamiento no perciben, que los abogados y los juristas no perciben, y que a lo mejor la dirección de los centros, pues posiblemente tampoco. Porque el chico roto que tienes tú, lo tienes tú delante, hablando contigo, o el que se echa a llorar, pero no se echa a llorar delante de un educador, o de una trabajadora social, mucho menos delante del director de la prisión, ¿no? Yo creo que no. Pero delante de ti sí, porque posiblemente pues no hay nada que ocultar o no hay nada que temer, y eso pues te da una garantía y te da también pues bueno un aspecto diferente. Yo creo que nosotros un poquito la visión que tenemos. Es verdad que nosotros, como hablo como capellán, como iglesia, nuestra misión es humanizar y evangelizar todo lo que es el mundo de la prisión, que de por sí es un mundo muy complejo. Y que es verdad, como ha dicho antes en la introducción, ni lo vamos a solucionar aquí ahora mismo en dos charlas de una hora y media, ni aunque fuese totalmente un tema, cada uno se nos dice en dos o tres horas, porque bueno, porque hay muchos congresos, hay muchas jornadas, porque andamos peleando muchos años ya, y porque nos damos cuenta que los avances que conseguimos no son tantos como quisieran o como quisiéramos, sino que conseguimos bastante menos de lo que nos proponemos, pero bueno, pero poco a poco vamos adelantando. Yo creo que hablar de hablar de la prisión hoy desde nuestro punto de vista es hablar también de misericordia. Hablar de perdón, por supuestísimo. De hecho, yo creo que en la Modelo se habla de Modelo. Si algo se hace es, yo creo que impartir perdón, lo que más. El sacramento que más se reparte es el perdón, con ventajas, no por mí, sino por otros compañeros sacerdotes también vienen. La gente viene buscando perdón, porque se quieren reconciliar consigo y con todo el mundo que tienen. Porque a veces todos los que estamos aquí, pues tampoco estamos orgullosos de nuestro pasado. Es verdad. Hay cosas que si no hubiesen sucedido a todos, mucho mejor. Y si pudiésemos borrar, pues muchísimo mejor todavía. Con todo esto quiero decir que el mundo de la prisión en sí es un mundo complicado. Yo creo que es un mundo muy complejo. Tiene todas las carencias que nos acaba de decir ahora mismo la abogada, pero tiene esas y tiene muchísimas más. Muchísimas más. Yo hace un rato pensando, la Modelo, que es una prisión que llama la atención cuando hay otras que están un poquito
una prisión antigua donde la gente, pues bueno, para el patio, la puerta del patio de deportes es la misma, con lo cual todas las leyes salen hacia el patio de deportes, que también coincide con la de talleres, que coincide con el salón de actos, con lo cual hay un montón de gente que viene, que va, que entra, que sale, que es un poco bulliciosa, que parece, pues eso, pues el pueblo, o la plaza central del pueblo, uno que viene, otro que va, uno que habla con el educador, otro que viene a los médicos, otro que tal, otro que cual. Es cierto que en la modelo, nosotros echamos un vistazo así ahora mismo entrando allí, y en la modelo tenemos internos, un montón. Ahora habrán bajado ya unos cuantos, como nos han dicho, unos cuantos, ya no llegamos a 1.500, ¿no? Señor director general, ¿ves? Por debajo de 1.400, esto progresa. No llegamos a 1.400, hay funcionarios, tanto que están los que están de guardia como los que están en oficinas. Después tenemos también profesionales como los médicos, los maestros, monitores de tiempo libre, de que hacen cosas. Está todo el equipo de colaboradores, de ONGs, de asociaciones que entran, de voluntarios. Todos los que entramos en la modelo, todos, vamos con nuestra mochila, todo el mundo, la mochila de la vida. No nos la quitamos ninguno, ¿eh? No es que lleguemos a la modelo y digamos, mira, guárdame la mochila, por favor, te guardan el macuto que llevas, con el móvil, la cartera, no sé qué, si quieres en las taquillas que hay, pero la mochila que tenemos cada uno, entramos con ella en la modelo. Entramos, y ahí los funcionarios la llevan, y la llevan los voluntarios, y la llevan los profesionales, y todo el mundo entra. Os digo todo esto porque esto, ¿qué significa? Pues que a veces se generan pues muchas interacciones, a veces de mejor rollo y a veces de peor rollo. Pero que no podemos hacer, que el que acaba de tener una bronca grande con la mujer, pues entra ahí con la bronca grande que ha tenido con la mujer. Y el que ha tenido un disgusto enorme con los niños, entra ahí con el disgusto enorme que ha tenido con los niños. Y el que ha tenido un problema ahora mismo, un problema con el banco, pues entra allí y no nos lo podemos quitar. Y todo esto después influye en la relación que mantiene allí, en esa especie de plaza del pueblo, donde se cruza todo, pues influye. Influye en el funcionario que está de guardia, influye en el médico, que le está mirando la garganta a uno, influye en el monitor, que ese día no lo tiene muy fino, influye hasta en el capellán, que ese día está, en fin, que se dispara. Es decir, que todo esto también, os digo todo esto, porque la realidad siempre en el mundo de la prisión es una realidad compleja, muy compleja. Y hacernos la idea de meternos un poquito allí nos cuesta. Y claro, hacer el esfuerzo que debemos hacer todos, de poner los zapatos del otro, pues yo creo que es muy difícil hacerlo. Eso que dice el dicho, que dice, no, tú quieres conocer a tu amigo, a tu vecino, ponte un día sus zapatos y camina con sus zapatos. Y verás cómo es tu amigo, tu vecino o tu enemigo. Entonces lo verás y lo apreciarás. Entonces yo creo que todo esto nos cuesta a todos mucho, mucho. Si a todo esto además sumamos de todo, de cómo viene la situación en sí, si todo esto lo metemos en un sitio cerrado, donde los que están, salvo unos pocos, el resto no quieren estar, que están ahí forzados y obligados. Pues bueno, pues tenemos la explicación de por qué surge lo que surge, de por qué alguno hace un día una tontería, por qué uno sube un tejado, por qué el otro le da un golpe al otro, por qué hay que pagar una sanción. Te empiezas a explicar un poquito muchas de estas cosas. Yo creo que la ventaja de los voluntarios, de la parte nuestra más humana, es que muchas veces a base de todo esto lo terminamos conociendo. Si no hay primera mano el primer día, con el cabo del tiempo pues terminas conociendo, porque hablas con uno que te dice cuando está, aunque sea pagando aislamiento, aunque está pagando privación de paseo, y te enteras porque ha venido aquella historia que nadie se explica de cómo es posible un cable de cruces o un cruce de cables tan grande como hemos tenido. Si a todo esto además sumamos el tema de las familias, con tantísima influencia, con toda la problemática que a veces las familias arrastran y conllevan, nos damos cuenta que todo el tema de la prisión es un tema que a veces afecta dentro, pero que tiene muchas raíces fuera, y que afecta también a todo el mundo exterior. Mira, hay un estudio que publicó hace poquito Julián Ríos, que dice, decía él, en andar un kilómetro a pie, perdón, en línea recta, es que lo publica la Universidad la Pontificia de Comillas, dice que las personas del entorno, con un entorno afectivo más o menos, si lo normal es que, digamos, fuera de prisión hay unas, y lo tenemos, una serie de separaciones, de rupturas familiares, cuando el hecho se produce en prisión, se multiplica por 3 y por 4,5. O sea, todo esto influye también en la gente que tenemos dentro de prisión, les influye. Y si conocemos los vecinos que se han separado, pues multipliquemos por 3 o por 4
de gente podemos tener en prisión que tienen problemas familiares en su propia familia, lo que ello les puede influir. Y después yo creo que tampoco podemos olvidar que la persona que está en prisión, hemos de ver que hay un antes y que posiblemente va a haber un después. Ahora está ahí, está en prisión, pero hay un antes. Hay un antes en el barrio, hay un antes en su pueblo donde venga, hay un antes con su familia, un antes con su entorno social, un antes que a lo mejor también sería mucho para trabajar. Que aquí estamos hablando mucho de prisión, prisión, prisión. Hermanos, la prisión, la gente, los ríos no van a dar al mar, tiene un nacimiento. Pues la persona que desemboca en prisión es que lleva una trayectoria anterior. Y normalmente no suele ser en los últimos 2 años, sino que a veces ya pintaban bastos cuando era un niño que tenía 8, 10 o 12 añitos. Y sin embargo fuimos incapaces de atajar ahí, de poner remedio ahí. Y ahora con 18, 20, pues lo tenemos en la Modelo, o en Brías, o en Lloves, ¿no? Pero después tenemos un después, que es que ese chico, al cabo de un tiempo, aunque la reinserción sea, en fin, en el papel, pero es que ese chico un día saldrá de la prisión Modelo y está en la puerta con su macuto, diciendo, bueno, ¿y ahora dónde voy? Después de 2, 3, 4, 5 años, o 3, 4 o 5 meses, con muchas relaciones rotas. Con posibilidad de trabajo, bueno, hoy en día la cosa está muy mal, ¿no? Pero aún así. Entonces, bueno, ¿y qué hacemos con él? Es decir, que a lo mejor nos centramos mucho en la prisión, que es verdad, pero hemos de pensar que tenemos un antes de la prisión y que tenemos un después de la prisión que es tan importante o más que la prisión. Yo digo todo esto un poquito, pues bueno, para que nos pueda ayudar un poco, pues también a reflexionar, ¿no? En el debate o en las reflexiones que ahora después vamos a hacer, ¿no? O que preguntaremos. En este estudio, que es un estudio que está muy bien hecho, yo creo que es el único que has hecho, digamos, así un poquito serio a nivel de prisión, porque además se entrevistó, pues yo creo que unos 2.000 o 3.000 o 4.000 internos, ¿no? Llamar de forma anónima. Como digamos, a nivel político no está bien visto, pues utilizó por aquí y por ahí sacar una serie de encuestas por todos los sitios, bueno, para ver un poco y poderlo hacer al margen, porque por vía oficial era muy problemático, ¿no? Entonces tenemos que la mayoría de la población de los que tenemos, de los que hay en la Modelo hoy en día, ¿dónde vienen? Es gente pobre, ¿eh? Cuando hablamos de prisión hablamos de pobreza. Eso que se nos quite la cabeza. Después los medios de comunicación, como han dicho hace un rato, dirán que bueno, y aparecerán las cabeceras de los telediarios, de Telecinco, de Antena 3, de TV3, un asalto no sé qué, no sé cuántos, hay un maser que no sé cuántos, o emplean la violencia, pero eso es los mínimos, lo mínimo. O ha habido una agresión que no sé qué. La inmensa mayoría son los chicos de nuestros barrios, de nuestros pueblos. Es gente que ya ves, de familias muy estructuradas, con muchos problemas, es gente pobre. La prisión acoge a los pobres. Yo os diría que hasta, porque hay casos, de ahí la jurista sabrá más, pero hay casos, por ejemplo, de gente que no puede pagar las fianzas que se ponen, y hablamos de fianzas incluso de 500 euros, y no lo salen porque no las pueden pagar, ¿eh? Al cabo del tiempo, y machacando, y machacando, y machacando, salen. Señor juez, ¿a quién tiene usted en la prisión? Tiene un pobre diablo que no puede recaudar ni 500 euros para pagarse la fianza. No se engañe. Y usted la acusa de no sé cuánto de narcotráfico, no sé cuántas cosas, pero ni 500 euros para pagar una fianza. Nuestras cárceles están llenas de pobres. ¿Hay de nosotros también? No digo lo contrario, pero la inmensa minoría, ¿eh? La mayoría, gente muy necesitada. No voy a estar mucho más, ¿eh? Porque, en fin, así para que surja el debate y podamos comentar un poquito y tal. Y después otro dato que también yo creo que es alarmante, que recogí aquí en este estudio, es que prácticamente un tercio de las personas que hay en prisión, que es para pasmarse, son hijos, nietos, hermanos o sobrinos de presos o de expresos. Un tercio de la población. Es decir, que en el fondo salen todos de nuestras prisiones con una cadena enganchada al tobillo. Y dice, tú corre lo que quieras, ¿cuánto? ¿Un año, 2 años, 3 años? Lo que quieras. Cuando demos marcha al rodillo, rin, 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 volverás otra vez hacia adentro. Y volvemos otra vez a lo mismo. Estamos hablando de gente pobre. Claro, el que tiene medios no entra en prisión. Además paga unas buenas defensas, paga un buen abogado. Entonces yo creo que también es una cosa para que nosotros, pues bueno, seamos capaces de... Yo creo que nosotros, todas estas reuniones que nos sirven, pero yo creo que nos tenemos que mentalizar todo de que hemos de hacer un esfuerzo todos por buscar realmente penas alternativas a prisión. Hay que buscar penas alternativas a prisión.
En este estudio que estoy citando, yo y lo cito porque es un estudio que es un estudio serio y se ha hecho, pues, se ha hecho bien, además con, se ha cogido un amplio número de entrevistados, cerca del 70% nos dice allí, dice, estarían dispuestos a disculparse y a pedir, dice, a reparar el daño causado. O sea, y están dispuestos a pedir perdón y llegar a un acuerdo con las víctimas. Cerca del 70%. Si les diesen la oportunidad o la posibilidad. O sea que a lo mejor de verdad hemos de pensar en otros, en otras penas alternativas. Yo sé que aquí está el padre José María y que están haciendo un esfuerzo grande por trabajar ya con algunos juzgados, que es una pequeña gotita que hay ahí, pero bueno, pero que se ha de incrementar, porque es una forma también, pues bueno, pues de hacer algo que sea diferente y que nos permita realmente sacar gente de prisión, pero a lo mejor porque se les pone un avión y se les manda fuera del país, sino porque, porque hay posibilidad de otras medidas alternativas, hacer algo por los demás sin estar allí, pues bueno, pues en un taller o todo el día al sol o hablando con fulanito que le cuento una milonga de que yo sí que sé una, un defecto que tú ven conmigo que verás tú como al próximo no nos pillan. Yo creo que hemos de hacer también un esfuerzo con todos. Y tampoco os quiero cansar más. Yo creo que hay muchas dificultades. Yo también me uno también antes lo que estoy viendo últimamente en la Modelo. Y yo creo que realmente hay un problema grave en la Modelo, yo creo que en la defensa de los chicos. Y yo cada vez que se dan un juicio, yo creo que hay veces, hay casos que son clamorosos, yo creo que lo van al cielo. Muchísimos chicos van a juicio sin conocer al abogado en absoluto, ¿eh? Pero lo digo verdad, les pueden pedir 5 o 6 años. ¿Ha venido el abogado? No, ha venido a verme. Entonces van allí y los ven 20 minutos antes. Naturalmente vienen con los 5 o 6 años que les piden. O con los que le pide el fiscal, que para quitárselo por el medio rápido le dice, bueno, conformatoria o no, a 3 años. Hombre, es que oigas que yo a 3 años, y si no quieres te comerás los 5 que te va a poner. Yo creo que hay una indefensión enorme. Yo no sé por culpa de quién, pero es verdad que cuesta muchísimo, que los abogados llamas a un abogado, son buena gente, pero mira, aquella idea, que esto, que el otro, son todo la inmensa mayoría de acuerdos, están pegando unos palos tremendos, tremendos. La preventiva se está alargando de una forma que es descomunal, de estar 2 años, 2 y medio y el juicio salía absuelto, los mínimos, que también clama al cielo, o estar 2 años o 3 años y que dé el caso, por ejemplo, decir, pues bueno, al cabo de 3 años, pues bueno, una te damos pues la posibilidad con 500 euros, si eres capaz de recaudarlos, pues te dejamos en la calle. El otro día, una anécdota, termino ya. Estamos viendo esta serie, no sé cómo, que hacen por ahí de prisiones del mundo. Yo creo que salía desde El Salvador, que te la marinera, desde El Salvador, con su... iban tapados con todos los funcionarios, con solamente se veían los ojos, y entonces sale la prisión de mujeres, a lo mejor alguno la veríais, que había tanta gente que no cabían. O sea, prácticamente es que no cabían, es que había gente hasta en las escaleras puestas, dormían como podían, es una cosa, en fin, tercermundista. Entonces le entrevistan a una chica y dice, no, sí, sí, aquí por ejemplo están, no, aquí la mayoría preventivos. ¿Preventivo cuánto espera a juicio? Y dice, bueno, pues aquí podemos estar 3, 4, 5 años. Tenemos nosotros en el piso, que está ahí José María también, un paraguayo, que ya está trabajando, y dice, ¿cómo aquí? Y se dio esto 3, y el juez ya me puso hasta 4. Ahora al final he conseguido reunir los 500 euros y he podido salir en libertad provisional. Pero claro, como aquí, 4 años esperando juicio. Yo creo que hay muchas cosas, es verdad que no es que nos quejemos, pero yo creo que todos hemos de hacer un esfuerzo por dignificar las prisiones, por dignificar a la gente que hay dentro y por hacer todos un esfuerzo, los políticos, el director general también, la gente que estamos trabajando fuera yo creo que también, los capellanes, los voluntarios, la sociedad en sí, de intentar humanizar un poquito esto y darle remedio a esta situación, ¿no? Nada más. Me callo. Moltes gràcies, Joan. Bueno, com heu vist, ja veníeu sabent-ho, eh? Però hi ha feina, hi ha molta feina per fer i la feina es va multiplicant o es va repetint, es van repetint els problemes. Aquí han sortit coses tan importants com l'efecte de la retallada sobre els tractaments. No s'ha dit, però jo afegeixo sobre l'educació i les possibilitats de formar-se dels interns, que això afectarà i determinarà segurament també una bona part de la seva vida futura quan accedeixin a la llibertat. La incidència encara, l'existència de maltractaments i de
fi, o tortures, no diguem-ho tot, vull dir que no ens enganyem, això passa sempre, a tot arreu, i contra les quals s'ha de lluitar i s'ha de muntar com sigui perquè la gent pugui denunciar sense por, perquè la gran majoria de denúncies és per por, per tenir més por de represàlies. Tots tenim experiència de temes que s'han allargat 1000 anys pels jutjats i que no acaben sortint mai. Per tant, després se'ns gira feina als advocats. El tema dels advocats d'ofici i del dret de defensa surt a cada vegada que en parlem. Sí, sí. I això és molt dur, que això incideix en les condemnes que els hi cauen a la gent, que s'acaben conformant o no, però que allò és un desastre. Aquesta persona no té ni l'oportunitat de defensar-se. Bé, aquí em pregunto, doncs, que seria important que aquí hagués assegut un jutge, això s'hauríem hagut de preveure, bueno, havia de venir una persona que sigui de jutge, que bé, que suspengués el judici si veu que aquesta persona es pot defensar, però tots sabem que això no és així, és que el que es preveu, el que es prima, és veure si s'arriba a un acord amb el fiscal i allò s'esbandeix ràpidament, sense testimonis, a vegades s'estalvia a l'intern una vergonya, un passar per un interrogatori, un sentir els policies que s'acusen, però és que tot això va... És una fórmula legal, però que cada vegada s'està extenent més. I per tant, ens hauríem de preguntar si això ho hem de comportar o no ho hem de denunciar des dels col·legis d'advocats, des del conjunt de col·lectius de juristes, des dels col·lectius de voluntaris. Cada vegada que una persona no es pot defensar és que l'estem condemnant. És una condemna doble, no? La recança que aquesta persona té d'estar complint una condemna pensant que no s'ha pogut defensar bé, això és un patiment terrible. Molt bé, i en Joan doncs, també ens ha dit coses tan importants com pensem en les causes de la gent que va a la presó i d'aquestes sagues familiars, no de milionaris, sinó de pobres, que tenim allà permanentment. Què farà després? Pensar en el després. I bé, la indefensió, bé, jo us demano doncs que afegiu més coses a tot això, més coses noves, allà ja tenim una paraula demanada i també amb la perspectiva sempre d'aportar idees per solucionar i, o sigui, no complaure's amb el malament que tot va, sinó al contrari, donem idees per avançar i perspectives. Endavant, Josep Maria. Francesc? Thank you.
expulsió fan el fiscal de vigilància i quina expulsió fa el jutge de vigilància. Perquè, clar, aquí és el lloc on, d'alguna forma, el sistema necessita un control. Sí que és cert, també, que la millor forma d'evitar aquestes coses és la transparència. La transparència que les entitats puguin intentar amb tota tranquil·litat al cel i, de fet, hasta les 5 anys. A l'administració penitenciària perquè tenen dret com a ciutadans. I sobretot hi ha una cosa que jo crec, que no ho he parlat també, però hauríem d'accentuar, que és el tema de les famílies. Com treballen això? Quin respecte ens tenim a les famílies? Que això en tornarà normalment a les famílies. D'alguna forma, treballar conjuntament a les famílies és un tema que pot ser una assignatura. Molt bé. Allà hi havia una paraula al senyor, sí? Sí, vostè. Allà, a la jutge, el tema també del dret de l'assistent que és habitant, Vull dir, quant temps es triga poder realitzar una ètnia? Quant temps es triga? Suposo que a cada minut de l'espanyol que pugui mirar un intern que va a l'escola i que no canti ni pot llegir el llibre de lectura quan poca llegir l'estiu. I ja que la catedràtica es falla, hauria sigut lletgesa. Almenys el jutge de vigilància penitenciària seria adequat que tinguessin i que estiguessin en un despatx a totes les persones de Catalunya. No al jutjat ni a la ciutat de la justícia, sinó allà. I la comparativa de dir que hi ha jutges que diuen, escolti, jo faig les atencions al matí, a la tarda vaig a dur la feina a casa i tal, aquest no, feu plegar a les 3 de la tarda i se'n va tranquil·lament i cobren el mateix. Això s'ha de donar per un cop, i els col·legis i els sí. I de cara al capellà, ha preguntat que estem un restant d'any, no sé com encara continuem amb el tema dels capellans i si també hi ha d'altres religions persones que van a atendre les altres persones, perquè clar, els meus alumnes, el 98% són musulmans. Per tant, molt rarament vindran a veure a vostè. I tampoc sé també com li arriben a vostè. M'ho demana, no està militar, vostè pregunta no sé què, doncs diu i estàs callant a la moveu quanta gent doncs, pot aprendre vostè en un any, per això de totes aquestes coses, perquè clar, els alumnes que estan a classe també t'expliquen les seves vivències, els seus problemes, els seus contactes amb l'advocat d'ofici o no d'ofici, o també com es pot resoldre, etc. I a vegades, sense tu tenir l'obligació de fer-ho, bueno, doncs quan surti d'aquí faré una gestió i li resoldré la setmana següent això que va preguntar. I això és el que va fer aquí. Dono dues paraules més i després contestaran els punts. A veure, us vull presentar una paradoxa. No fa massa que es van poder llegir o escoltar una frase que va fer Sa Majestat el rei Borbó Joan Carles de l'estat espanyol, una frase molt tranquil·litzant. La justícia és igual per a tots. Molt bé. La meva experiència de 10 anys com a voluntari de la presó de 4 camins he conegut per molta gent, molts interns. Mai, però insisteixo, mai un fiscal s'ha posat en favor de l'intern. Quan la realitat, quan hem pogut llegir nosaltres els diaris, casos de corrupció, de peces d'estafes immenses, de grans personatges, són, es
Perdoneu, ja sé que hi ha més paraules demanades, però deixeu-me passar la paraula als ponents. Bueno, en realitat, gràcies. En realitat, bueno, hi hauria moltes coses a dir, però tampoc no es tracta d'extendre'm excessivament. És obvi que hi ha discrepàncies i per això estem aquí. I el bo és que davant les discrepàncies siguem capaços de poder-ho comentar, poder donar dades i, en definitiva, de què es tracta? D'avançar, de tirar endavant i de veure si aquestes discrepàncies doncs, es poden, són solucionables, però sempre jo crec que les discrepàncies o els debats han de servir no per tancar-nos a cada un de nosaltres amb la nostra postura i dir això és d'aquesta manera i punt, ja està, sinó que justament si és bo una sessió com aquesta i d'altres que n'hi ha, és poder discutir, dialogar, debatre i no pensar que ai, aquell ha dit això, doncs no, això ja fora, no, vull dir, a les presons no es tortura, no hi ha mals tractes, no sé què, bueno, doncs seria desitjable que no n'hi hagués, però bueno, doncs hi ha percepcions, i ja dic, no ho deia jo, ho diu la pròpia Autoritat Catalana per la Prevenció de la Tortura, ho constata, per tant, alguna cosa, alguns elements hi ha que fan que s'hagin de prendre mesures, mesures per acabar amb això. I en quant al del tema de la indefensió i del paper dels advocats, és obvi, és obvi. És obvi i ja he començat a dir que efectivament es reconeix un problema en el dret de defensa. És a dir, hi ha un problema seriós i real en el dret de defensa i això cadascú a casa nostra i amb l'àmbit que tenim doncs haurem d'intentar doncs millorar i veure la forma de que això se solucioni, perquè ho estem denunciant reiteradament. Els advocats no són bona gent, per naturalesa, al revés, jo penso... No, és que és així, o sigui, els advocats no són bona gent, així és perquè siguem advocats. O sigui, serem bona gent, a lo millor, com poden ser bona gent, funcionaris de presons, però no perquè siguem advocats, són bona gent. O sigui, se suposa que hem de tenir uns coneixements i se suposa que hi ha unes normes deontològiques que hem de complir, però a vegades això no falla. Per tant, hi haurà d'haver-hi els mecanismes adequats perquè això doncs, es millori. I volia acabar, ja que tinc la paraula, només dient que ja intentant de cara a donar solucions o de cara a no quedar-nos tampoc amb els problemes, que a l'hora de... Estic totalment d'acord amb el que deia ell, de les mesures alternatives a la presó. Quan deia que s'ha de deixar que la pena de presó sigui la pena estrella del Codi Penal és precisament per això, perquè s'han de buscar alternatives. I penso que s'han d'utilitzar eines que no s'utilitzen massa i fins i tot en el medi penitenciari, com és la mediació. Jo crec que també la mediació, fins i tot en penitenciari, podria ser un bon camí per també tractar les coses des d'un punt de vista i afavorir aquesta millora de la situació penitenciària i per descomptat que tots els altres problemes i els dèficits que s'han dit, doncs, totalment d'acord. Yo, contestando, yo creo que efectivamente el juez de vigilancia debería hacerse mucho más presente en las prisiones, debería estar más presente en las prisiones para vigilar que la legalidad se cumpla, que los chicos tengan mucho más acceso a él y que tengan más posibilidad de verlo. No sé si el fiscal le vigila tanto, pero por lo menos el señor juez yo creo que sí, que debería estar más asequible a todos los medios a todos los internos, ¿no? En cuanto a lo que dice usted, pues bueno, en la modelo, ¿a cuántos atendemos? Pues no sé, yo alrededor, las misas del domingo, unos 300, vendrán más o menos en las tres misas que tenemos, más o menos. Los talleres que hay, unos pueden ser de formación con una antropología de base cristiana, otros pues a lo mejor de más de entretenimiento, pues a lo mejor pueden pasar unos 70, 80 internos. Todas las semanas hablamos. Igual que estoy el capellán católico, pues está el capellán evangélico, está el imán musulmán. Alguna misa también tenemos algún musulmán. De hecho, nosotros las casas de acogida, yo las que conozco, imagino que habrá alguna, pero de las cinco que conozco son todas religiosas. Nosotros no preguntamos qué religión tiene. O sea, el chico viene, está con nosotros y punto y pelota, que se porte bien como el resto y no preguntamos si es musulmán, si es judío, si es cristiano, si es practicante o no. O sea, que no hacemos, yo creo que en ese sentido no hacemos ningún tipo de distinción por la creencia que tengan, ¿no? Y después que haya una presencia religiosa cuando hay una necesidad dentro de la prisión, yo creo que es, en fin, elemental. Si ellos se consideran practicantes, pues bueno, pues por lo menos, ¿no? Que haya una presencia de la iglesia y de otro tipo de instituciones también, ¿no? Tipo religioso.
Dono un parell de paraules més. Jo també demanaria, si hi ha algú que treballi amb la gent que surt de la presó, que també parli, per allò que hem dit, doncs, causes de l'abans i del després, perquè penso que és un tema molt interessant. Vostè, sisplau. Sí, bueno, yo es que creo... Es que, bueno, vamos a ver, es que todo el mundo que está dentro tampoco es que sean santitos. Yo lo digo, por ejemplo, porque a veces cuando comunican, pues yo he visto a muchas madres salir llorando de la comunicación, por el chico les ha dicho 40.000 perrerías. Entonces, cuando te enteras de esas cosas o cuando es el momento adecuado, pues ese chico a lo mejor también tiene que pedir perdón. Pero en primer lugar, a su madre, por decirle lo que nunca le tenía que haber dicho. Porque en el fondo, cuando la única que va a verlo es él, porque la novia hace días que ya no fue. Al poquito de entrar ya la novia desapareció, pero la madre se ha mantenido allí y sigue yendo. Y como no le ha llevado lo que el otro le ha pedido, pues aquella pobre mujer que además ha tenido que pedir dinero para dejarle algo a él en peculio, le ha dicho perrerías, pero auténticas perrerías, a grito pelado. Y ante todo el mundo, porque luego te dicen, padre, le ha dicho de todo, ha dicho, y la mujer se ha marchado con unos lagrimones por aquí. Entonces yo creo que siempre hay una parte que el perdón nunca nos viene mal a ninguno en situaciones determinadas, ¿no? Entonces más que nada era por eso. No. Sí, sí, no, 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 hablamos de eso, hablamos de eso, sí. No, ya lo condenaste. No, no, no hablo de la sociedad, no me refiero a eso. La sociedad, no hay una otra cosa que es importante, eso es lo que es lo de hasta enfermo allí, ya no se puede nada. A las horas, en un momento de crisis, escuché al tendrían que plantearse el tema que está hablando de productividad a las empresas. Escuché a la preso, si no de productividad, de eficiencia, pues se tendría que hablar. Y realmente, al que costan las presons, el señor director general que está aquí, usar, al que le costa la sociedad cada pres, no hay una otra manera mejor de gastar aquel dinero. Que sea més productiu en la reinserció de la gent. Passa que això és molt difícil, això necessita educació, això necessita sortir a la societat i dir-li, senyor, ells no són els dolents, nosaltres també som responsables, i això no dona votos. Només ja té un dir allí. Jo sé que quan sortíem de la presó al carrer,
sellos responsables polítics i socials. Busquem l'eficiència, i el estalviament no només en retallades. Ja hi ha unes altres alternatives, Holanda, per exemple, les sobren la meitat de persones. Per començar a fer persones ràpidament bé, ja se les està jugant a veure. I treballem fora perquè la gent tingui una altra idea del que ja tenim. Ara donaré dues paraules més i prou, però no puc evitar, i perdoni'm que m'aprofiti que tingui el micro, de dir-li tant d'acord, que estic d'acord amb això que vostè ha dit, que és que la societat està fent un negoci dolentíssim, invertint una gran quantitat de diners i esforços en unes presons, en unes institucions que moltes vegades es retornen aquestes persones a la societat, moltes vegades molt pitjor del que han entrat. I tot i que s'ha de buscar una forma de que això se solucioni, el cas és que és un sistema caríssim, és un sistema que altres països s'han replantejat, i fa 2 anys això ho va explicar aquí molt bé algú, països que s'han plantejat que això era massa car i que han creat moltes alternatives a la presó i que tenen les presons buides. Fa 2 anys algú va dir aquí que els holandesos llogaven les presons als belgues perquè s'havien quedat les presons buides. I no és que l'índex de criminalitat sigui més alt. Aquí a l'estat espanyol i a Catalunya també, evidentment, l'índex de criminalitat és molt baix i, en canvi, la població penitenciària és altíssima si la comparem amb altres països. Per tant, això em sembla francament important. I ara cedeixo la paraula. Sí. Porto 27 anys treballant a presó. I podria dir que no puc negar ni una sola de les coses que he sentit aquí. I les podria negar a l'any des de treballar, que vaig ser un suport, ja, en aquella època. Prendre una consciència com el tema, i les puc negar ara. Fer alguna interpretació per el temps, si es dic que la valeria, o que el temps. La qüestió és que en anys, les persones han canviat i molt. Però han canviat i molt perquè han canviat la població, bàsicament. No tant perquè han canviat el sistema de treball. Jo vaig entrar en una baja de medicinada. Ja no n'hi ha. N'hi ha menys droga. Jo vaig estar 10 anys allà a voler o així, que era ficat al dret. Millor seria, no? Sobre l'edifici. Tot i que tots els que hem passat per un dret, en algun moment enllorem aquella tassa. Aquells poros que té la model, no? Que
Francisco no han cambiado el sistema electoral. Han mejorado muchas cosas. Hace, ¿sabes qué? Hace 87, intenté un abogado por una sesión muy parecida a esta, una sola muy parecida, con el tema de turno oficio. Igual de esto, decisiones. Aquí hay muchas personas que trabajan por voluntarios. Las comunidades siguen viendo parecido o peor. Las prisiones siguen siendo más, están nada más lejos. ¿Vale? Por lo tanto, hay cosas que han empeorado y hay cosas que han mejorado, básicamente porque han mejorado la población. Y también han mejorado algunas cosas de trabajo. Interesante que las prisiones están más permeables. Aquí hay trabajadores de prisión a los que admiro por su trabajo y que han hecho que las prisiones funcionen mejor. Por lo tanto, hay cosas que han mejorado y cosas que han empeorado, pero el sistema en sí no ha cambiado. La prisión ha cambiado porque ha cambiado la población, porque ha cambiado la sociedad. Pero para no exponer simplemente cosas, se hace una propuesta concreta. Mi jefe y directo. A mi directo también. Sí. Bueno, estás marchando en él, ¿no? Sí, pero no, considero que sí. Directo, directo, ¿no? Sí, también directo. También directo. Y es una línea que ha apuntado Paco. Y es la formación de los trabajadores que hay. Hoy hacemos más programas. Pero, ¿con qué éxito? ¿Vale? Los trabajadores de interior. Si ha cambiado la población, la gente ha no podemos tener trabajadores de interior, interior quiere decir de vigilancia, pero quiere decir aislamiento, con la misma mentalidad. No puede ser. No puede ser trabajar bajo los mismos parámetros, más cómodamente, con menos denuncias, porque es cierto que el cambio de clima de trabajo en interior, que se lo sigue habiendo, sin dejar ninguna. Entonces, esta cultura penitenciaria, en algún momento hay que intentar romperla. Hay que intentar romperla. Vostè últim, perquè hem de mantenir un horari, eh? Sí, allà m'estan dient que m'estic posant d'hora. No, no. Vinga. Realment, jo soc advocat, soc membre de la vocal de la Comissió de Presidència del Col·legi, jo ja subscriure tot el que tu has dit, senyora presidenta. I en la línia del que preguntava el company, el col·lega, també, nosaltres el que considerem és que, efectivament, un dels instruments que hi ha a la presó d'atenció absoluta, i bona part de les intervencions que hi ha hagut, en bona part no se'l podria si hi hagués una entitat que canalitzés aquestes queixes de que tenen la veritat referents a qüestions de salut, referents a qüestions de maltractaments, tortures, etcètera, tot això, si estiguessin adequadament defensats des del començament del compliment de la pena, doncs aquestes coses com a mínim es podrien canalitzar jurídicament o judicialment. No? Llavors, el que caldria, i em sembla que hi ha missatges que seria extraordinàriament car, és que des del moment del començament del compliment de la pena, ell no seria més. Des d'abans que l'intern posés els peus a la presó, aquest intern tingués un advocat, o particular si vol presentar un advocat. I si que li fes el seguiment des del principi fins al final. I del que passa ara, que els interns no tenen advocats i que només se'ls posa puntualment un advocat d'ofici per resoldre un recurs d'apel·lació en un termini de dos. Llavors això genera una situació d'atenció, o sigui, jo dic en la línia, o contestar una mica, o diguem, contribuint al debat que hi és obert. Evidentment, l'advocat que no va veure l'intern abans del judici, en situacions com la que comentava el senyor Capellà, amb penes, o sigui, totes penes importants, normalment. Evidentment, era una pena. Bé, vejam. Va. Que bé. El que passa és que també és veritat que és un servei públic importantíssim i que, com altres serveis, com fos particularment més aquest, està molt desatès. Molt desatès. I a mi el que em consta també, una mica per equilibrar, és que molts dels advocats que estem a l'altre edifici diguem, ens hi dediquem i ens hi dediquem, diguem, perdent de diners, perquè la retribució és petita i, malgrat això, molts dels advocats que estem a l'altre edifici donem els assumptes com si fossin exactament igual que un de particular. Per tant, de totes maneres, si hi ha advocats que són negligents en l'exercició del dret a l'entendre, doncs, molt bé. Això no s'ha acabat, perquè ara ve un plat important,
que és que Sunyer, de nom et dius? Pere Sunyer, vindrà aquí i després de tot això, tot aquest panorama i d'aquesta ja escalfor de la sala, haurà de lidiar el que falta. Moltes gràcies, Lluïsa, moltes gràcies. Crec que es mereixen una mica d'aplaudiment. També. Molt bé, doncs seguim sense parar aquesta segona part amb el senyor Pere Soler, director general de Serveis Penitenciaris de la Generalitat, a qui li demanem doncs, que ens expliqui una mica des de la direcció general quines són les seves prioritats, quines són els eixos de la seva actuació, potser respondre algunes de les coses que s'han dit aquí, si pot, perquè han sortit molts temes, i per tant doncs, sé que ho té una mica difícil per respondre tantes coses, però li agraïm molt que doncs, hagi tingut l'amabilitat de venir. I endavant. Bé, moltes gràcies, bona nit a tots. Primer, doncs, agrair doncs, a tant Justícia i Pau com al col·lectiu d'advocats que ens ha convidat. Doncs, en aquest cas, doncs, per poder intentar donar una mica més de llum amb un tema que moltes vegades també hi ha bastanta desinformació del mateix. No sempre, però sí que és veritat que a vegades de determinats casos en fem generalitat i això no és del tot just. No és del tot just pels advocats d'ofici, perquè jo crec que hi ha excel·lents professionals fent aquesta feina, i si hi ha algun professional que no fa bé la seva feina, el que se li ha de dir, i aquí hi ha molta gent, des dels mateixos funcionaris, o hi ha els juristes, etcètera, etcètera, el que s'han de fer és denunciar-ho. Denunciar-ho als col·legis, el que no es pot permetre és que una persona que ha d'exercir una responsabilitat que pot comportar fins i tot un delicte, si no exerceix correctament l'assistència lletrada, el que s'ha de fer és denunciar-ho. Això val també, perquè no us penseu que jo només parlaré dels advocats, també val pels nostres funcionaris. S'ha dit el tema, s'ha fet referència, jo no vull polemitzar, després entraré al que fem o què és el que podem fer, què és el que estem fent. Però sí que és veritat que s'ha fet referència en el comitè, en aquest cas, d'aquí de Catalunya en defensa de la tortura del síndic. Del síndic que hi va haver-hi doncs, una sèrie d'apreciacions del síndic que, a través de parlar amb determinats interns, de Brians 2, doncs, que donava la sensació que podien haver hagut algun cas d'abús. Això, penseu que això es va veure a través de la inspecció i com deia abans també, doncs, en aquest cas, el sotsdirector de tractament de Lledoners, nosaltres som una administració que ja, jo no et dic que no pugui haver-hi abusos perquè també hi ha hagut alguna sanció. Jo no us haig de dir que a determinades circumstàncies o determinats abusos no hi hagi hagut algun, però sí que us haig de dir que tenim uns excel·lents funcionaris, no només en tractament, sinó també en règim interior. La majoria són uns grans professionals que fan feina en unes condicions moltes vegades difícils, i si nosaltres detectem, o per la inspecció, o el síndic, o el fiscal, o el jutge, o l'advocat, o qui sigui, que hi ha una queixa, o fins i tot a l'intern, totes les queixes que reben la direcció general s'investiguen, i a vegades són una i dos i tres vegades, i nosaltres la nostra obligació com a administració és fer el seguiment, i a vegades acaben en sanció, i moltes vegades no. Això que clar que doncs d'entrada. O sigui, posem en valor, sobretot, no ens centrem a vegades en qüestions puntuals de mal funcionament i pensem que amb la Generalitat, en aquest cas, que fan tant els nostres professionals en l'àmbit de la defensa com en l'àmbit professional, en aquest cas, del tema dels serveis penitenciaris, doncs posem un valor, perquè això també ens ajudarà precisament al que vaig exposar-vos ara, no? Que és donar en valor la feina que estem fent des de serveis penitenciaris. Jo crec que és una feina que l'hem d'anar consolidant, perquè no és fàcil, i moltes vegades som nosaltres mateixos, fins i tot els treballadors dels serveis penitenciaris, que a vegades desinformem, perquè ara a vegades, doncs, amb determinades qüestions, és el que deia, passem de l'anècdota a la Generalitat, i no és així. Llavors, què és el que hem de fer? Nosaltres, jo crec que des de la Direcció General, el primer que hem de fer, com us deia abans, és intentar consolidar el model. Nosaltres tenim un model penitenciari molt bo. Penseu que el nostre model penitenciari ve gent d'arreu d'Europa i fins i tot del nord d'Europa per veure-ho. Però per què? Perquè precisament estem posant en valor aquesta feina fonamental que hem de fer, que és la que la societat ha de creure que nosaltres fem. Moltes vegades no reeixim, però com a mínim aquesta és la voluntat. I ho ha sigut no de l'administració d'ara, sinó ha sigut doncs, de totes les administracions anteriors. Penseu que el model penitenciari català està basat precisament en incorporar molta gent de tractament, a més de tota la col·laboració vostra del tercer sector, en aquest camí
que intentem emprendre amb els interns de cara a la rehabilitació. Penseu que això és un sistema car. Nosaltres ara, abans parlant de pressupost, ja dic, jo no vull polemitzar, us podria donar moltes dades, veuríeu que la proporció, per exemple, de personal de tractament en el nostre sistema és molt més gran que la mitjana europea, us podria dir doncs, que s'ha augmentat també, malgrat tinguin una reducció de jornada del 15% als interins, doncs la gent de tractament, etcètera, etcètera. Però jo no vull, jo només vull posar en valor la feina que entre tots estem fent. Però jo crec que això és el que consolida un model diferenciat. Llavors, també, el que hem de veure és que tota aquesta gent, treballadors socials, educadors socials, psicòlegs, bueno, hi ha un munt de gent, monitors, etcètera, etcètera, i vosaltres, com a tercer sector, ens fan doncs, que consolidem això. Llavors, sí que és veritat, i aquí estaria d'acord doncs, amb les apreciacions que han fet diversos companys, entre ells el sotsdirector de Lledoners, que se li ha de donar un major paper en el funcionari de règim interior. Nosaltres venim de dos mons molt diferenciats. Hi ha hagut, però això és una diferenciació clàssica, és que hi ha la mateixa funció de la pena, hi ha la funció de la que és la retributiva, que és dir, no, aquest senyor l'hem de castigar perquè no s'ha portat bé, però la funció de la pena que és la rehabilitadora, que és la que ens diu la Constitució que ha de manar l'actuació de l'administració. Però sí que és veritat que des del començament dels temps hi ha hagut aquests dos mons convivint en el nostre sistema penitenciari. Aquests dos mons nosaltres els hem d'aconseguir casar més entre ells. Però sí que és veritat que a vegades tenim dificultats perquè a vegades tenim diferents mentalitats. Jo crec que això, una bona oportunitat per fer-ho, vale, és amb tot el nostre pla de carrera. Jo crec que en el pla de carrera que hem d'abordar ara, sí que és veritat, hi ha experiències com a la Lledoners, en determinats mòduls, que s'ha donat un cert paper i se li ha de seguir donant aquest paper a la persona interior. Però bàsicament, sabeu per què? Per intentar vèncer la desesperança. Nosaltres ara, abans fèieu referència a la situació de crisi. Penseu que, i també ho deia molt bé el Juan, que les situacions amb una persona penada se li multipliquen. O sigui, pateix més pels de fora, hi ha més problemes a fora, i clar, tu tens la situació d'impotència doncs, que realment no pots, en aquest cas, doncs, ajudar, també els de fora no poden ajudar tant, etc etc. I sí que és veritat que tot el personal de règim interior, en la mesura que està més hores amb aquells interns que voluntàriament no volen fer programes, sí que ens poden nosaltres a vegades ajudar a vèncer aquesta desesperança. Per això també els sistemes participatius, encara que podem discutir si més universal, podem discutir fórmules, el que està clar és que hem de posar en valor perquè al final estem el que s'anomena desprisionalitzant, estem donant valor a la persona, amb les seves inquietuds, amb els seus neguits a dintre, i això sí que és veritat que el paper del règim interior hem de millorar i l'hem de treballar en aquest sentit. Perquè a banda dels programes, sí que és veritat que el dia a dia l'hem de fer molt més actiu, l'hem de fer molt més partícip als interns en el seu dia a dia, perquè si no són activitats molt dirigides i això també fa que després quan surtin a fora doncs ens costi molt també que ells prenguin iniciativa. Penseu que nosaltres seguirem apostant, en aquest cas, per la gent de tractament, seguirem intentant apostar per la major participació del tercer sector. Sabeu que nosaltres hem tingut dificultats financeres, ara ha sortit l'ordre de subvenció, ha costat molt que sortís, portarem, doncs, en aquest cas, 1 milió d'euros, que ha costat molt i costarà molt a les entitats doncs, poder justificar doncs, tota la feina que s'ha fet. També hi ha molta feina de voluntariat, però sí que és veritat que hi ha també una sèrie de necessitats a l'hora de contractar gent i també necessiteu de l'administració, vale, que nosaltres us ajudem amb aquesta feina que feu. Nosaltres us agraïm ja tot el paper de voluntariat que feu molts i moltes dels que esteu aquí, però també és veritat que a nivell de tercer sector també és important que des de l'administració es subvenciï perquè ens ajudeu a fer aquesta feina. Aquest any hi ha hagut l'ordre de subvenció encara que tardana. Hem de mirar doncs, de no només fer l'ordre de subvenció, sinó que després la fem efectiva, o sigui que els diners finalment arribin a les organitzacions, i també de cara al 2014, que ja tindrem doncs, en aquest cas un altre panorama que serà pitjor el 2015, però també hi ha una ordre de subvenció destinada doncs, a la vostra col·laboració. Necessitem, doncs, finalment, parlant dels mitjans humans, fent una miqueta de resum, o sigui, seguirem doncs, intentant augmentar els programes, seguirem fent tractament, seguirem fent la vostra col·laboració, i també necessitarem una major implicació, en aquest cas del personal d'interior, a que ens faci fer aquesta funció fonamental, que és el tema de la rehabilitació. Què estem fent, a banda de tot, una millora, o aquesta millora que hem de fer en tots els recursos humans? També estem millorant o estem intentant millorar tot el que són els mitjans materials. Abans heu fet referència al Comitè Català contra la Prevenció de la Tortura, o al Comitè Europeu, quan va venir la Model, i el Juan també feia referència, que hem estat fent nosaltres aquí. És una instal·lació que, malgrat que tots els que hi són i hi han sigut els hi tenen certa estima, són instal·lacions que han quedat antigues.
antigues per fer els programes que nosaltres volem. El Juan també feia referència, que allà hi ha preventius, hi ha penats, però sí que és veritat que el menor nombre de penats que hi ha, és difícil amb ells doncs, fer determinades activitats, de fer tractaments, precisament perquè no tenim l'espai. Els tallers també que hi fem allà doncs, estan en unes condicions doncs, que no tenen res que veure a Lledoners, no sé qui també em feia referència, em sembla que era el mestre, no? Que feia referència que no tenia res que veure un centre amb l'altre, i el que hem de ser capaços nosaltres com a administració, malgrat totes les dificultats pressupostàries i d'integració de noves plantilles, que això és el que comporta que les presons encara no puguin estar doncs, en funcionament, hem de ser capaços de tancar els centres antics de la demarcació de Girona, com la demarcació de Tarragona, o convertir-los en centre obert, val? I també tancar a finals del mandat la model i posar en valor que els nostres dos nous centres, un està a Puig de les Basses, a l'àrea de Girona-Figueres i el de Mas Enric a Tarragona. Per què? Perquè això també ens permetrà doncs, una major, no només vida dels interns, sinó unes majors condicions també d'eficàcia i eficiència dels nostres funcionaris a l'hora d'abordar doncs, els seus programes de rehabilitació i fins i tot de millorar el clima. Perquè moltes vegades penseu que davant de la resolució d'un conflicte, doncs, a vegades doncs, tenir doncs, la visió dels imatges, que això serveix pels funcionaris o serveix pels interns, quan tenen determinades qüestions, és molt fàcil visionar què ha passat i a l'hora de mediar en aquesta resolució dels conflictes, doncs és el mateix un centre nou, que pràcticament no hi ha una zona fosca, més que les habitacions que hem de garantir la intimitat, que els centres antics doncs, que hi ha sistemes que no ens permeten tenir doncs, una observació doncs, en aquest cas de tot el centre. No? Però no només és una feina de control, sinó una feina que ens ajudarà doncs, a millorar la qualitat de vida i ens farà guanyar també amb molta eficàcia en tot el tema de les instal·lacions. Té referència a la Model, per exemple, a les escoles de la Model, doncs, no té res a veure amb per exemple, les escoles que podem fer doncs, amb els centres nous, perquè l'habilitació d'espais per tot és molt millor. O sigui, millora de mitjans humans, millora de mitjans materials, perquè tot un plegat, això també ens ajuda després. Doncs en aquest cas, el que us deia abans, la missió principal nostra que és reeixir amb això. Què hem de fer també? I això és molt important i això ens heu d'ajudar nosaltres. Que això també, i també estic d'acord, avui estem d'acord amb tot, Paco, amb el seu director, en aquest cas de Lledoners, que és obrir-ho més. Nosaltres hem d'obrir més els centres, en aquest cas a la societat. És veritat. Si nosaltres volem que la societat ens entengui més, hem de fer més permeables les presons. Això té unes dificultats. Té unes dificultats, però també les mateixes comunicacions ja comporten dificultats. Per a vegades més visites, a vegades tenim problemes de més entrada de droga, etcètera, etcètera. Però el que no podem fer és tenir les presons tancades. Nosaltres hem d'assumir aquest risc i l'hem d'assumir no només des d'aquest punt de vista de les visites dels familiars de l'intern, que també, com deien, a vegades només al final són les mares els que els van a veure i si no fos per la feina vostra encara tindríem més desesperança. Doncs hem de ser capaços també d'obrir-ho més. Com es fa això? Nosaltres tenim diferents exemples i bàsicament tots passen pel tercer sector. Jo no fa massa vaig anar a Ponent, que feien fa molts anys que fan un concurs de pintura. Que en aquest cas ho fan tots els interns, que fan pintura, cultura i ceràmica. És un concurs que es diu Marraco i organitza des de l'any 80 i pico, ara no em voldria equivocar, mal amb la Societat de Lleida. I la mateixa, els amics de les arts de Lleida els hi cedeixen, fan l'exposició i és una bona col·laboració perquè amb ells realment és una exposició molt maca i a més està consolidada i hi ha grans obres d'art. O sigui, és veritat, o sigui, hi ha elements d'art molt bons. Això ajuda a donar continuïtat a tota la feina que fan els nostres monitors d'art, però també amb ells, perquè llavors també poden sortir, es fa un premi, es fa uns concursos en el que participa la societat civil i jo crec que és cap aquí on hem d'anar. Un altre exemple d'aquest de més obertura, ara us convido a anar-la a veure, és una pel·lícula que es diu Transforma. Val? No, Transforma, perdoneu, no. Frontera. Transforma és la gent de teatre que està participant, en aquest cas a Quatre Camins, val? Que ja no, això no va ser una iniciativa de la nostra administració, jo aquí jo tinc que agrair-ho, jo no sabia que era un projecte compartit. Nosaltres vam tenir la sort d'anar a l'estrena, que vam anar a fer-la al Teatre Nacional. Però sí que és veritat, o sigui, el mèrit no és nostre. Jo, si hagués sabut que era un projecte compartit, segurament hagués deixat que tots els interns haguessin pogut sortir aquell dia i haguessin vist si ens haguessin pogut sortir o no. Però, bueno, jo si hagués sabut que era un projecte compartit, és això. Llavors, aquests són els exemples que nosaltres, a nivell d'obrir la societat, hem de posar. També hem de permetre més visita, no només la vostra participació, sinó a vegades també, doncs l'altre dia vam anar a Lledoners, ara aprofitant que si hi ha gent dels altres centres, m'ho dieu, perquè si no m'estic centrant només en Lledoners. Val? Vam anar també amb l'escola de pràctica jurídica, en aquest cas de Terrassa, que són advocats,
allà i vam estar veient el centre. I això també fa que ells, quan vegin allà, ajudin a desmitificar. Què han fet també? Fins i tot amb gent d'altres administracions. L'altre dia vam estar a la Model precisament amb el director general de la policia, que ara, bueno, ara que tothom, saps que està a la Candeler, perquè tothom demana, doncs, en aquest cas, doncs que plegui, però sí que és veritat que hi va anar perquè s'interessava i volia veure les condicions. I realment va quedar gratament sorprès, perquè moltes vegades és el que us deia al principi, aquesta desinformació fa que nosaltres, tota la feina que fa la gent que esteu treballant en l'àmbit, no s'interpreti com una cosa bona. I per això jo us demanaria sempre generositat aquí. Sí que és veritat que tots els CESUS, el que deia abans i deia al començament, els primers, i teniu paraula del director general, que qui se'ls corregirà som nosaltres, no? Però sí que és veritat que heu de posar en valor tota la feina, perquè això també ens ajudarà molt amb una de les altres millores que hem de fer. També en l'àmbit del treball, també deia el company abans que si s'explotava o no s'explotava. Escolteu, nosaltres tenim molt diferents de feines que es fan dintre la presó. Hi ha des de la prestació personal obligatòria, que és la neteja de les cel·les o fins i tot dels presos que estan al reglament penitenciari. I aquesta no comporta cap contraprestació. Però penseu que fins i tot nosaltres, a través del CIRE, perquè això s'ha de fer a través d'un organisme autònom, però es dona treball en els presos, i es dona treball dels presos que se'ls fa cotitzar la Seguretat Social, i els salaris, com us ho explicaria? El què? Què passa? Què ens diuen? Ah, sí, no ho sé, però deixeu-me que us ho expliqui. Els salaris moltes vegades són en hores, però si nosaltres comptem la feina hora, les retribucions són petites, però si nosaltres comptem la feina hora, s'acosten al salari mínim. No estem lluny del salari mínim, i això us ho dic de veritat en els tallers. Això ho hem de millorar, perquè nosaltres hem d'aconseguir que la feina que ens vingui de fora, nosaltres hem d'ocupar més, que estem a un 45% d'ocupació, que no és poca cosa, amb la que està caient, però hem d'aconseguir que, com a mínim, tot i la relació especial, que arribem a aquests nivells de salari. Almenys amb el que són ocupacions. Però jo crec que hi ha marge de recorregut. I això hi hem de treballar, més. Però també, què necessitem? Més empresa que ens doni feina. Penseu que moltes vegades les mateixes empreses o la gent en general diu, escolta, esteu donant treball als presos amb la que està caient a fora. O sigui, això també ho hem d'abordar. Però hem de ser nosaltres el que hem d'explicar per què és tan important per un pres treballar. Però hem de ser nosaltres, perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. Perquè, o sigui, el debat de fora del món penitenciari ens el faran a la contra. Llavors, si nosaltres hem d'anar a buscar feina i realment hem d'exigir condicions, també hem de posar en valor el per què aquest plus de que l'empresa ens doni la feina a nosaltres i no el doni a algú altre. D'acord? Llavors, què hem de millorar també? Perquè això també va com una miqueta, doncs amb el que us deia abans, també amb la major obertura i amb la més posar en valor el tema de la rehabilitació, la reinserció de la feina que fem. Tot el tema de la responsabilitat social corporativa. Nosaltres no tenim recursos. I al final acabem, i ho puc dir perquè em sembla, ho puc dir perquè jo crec que també és de justícia, al final acabem sempre amb els fons socials de l'obra de la Caixa. Jo crec que hi ha altres entitats financeres que han de contribuir doncs, en aquest procés. I no només les entitats financeres, determinades empreses, a través de la seva responsabilitat social corporativa, si nosaltres podem posar en valor doncs, la feina que estem fent i que és bona per a la societat i que és de retorn a la societat, val? Perquè nosaltres hem de, aquelles persones, els hem de donar una segona oportunitat, els hem de donar els mecanismes perquè quan surtin realment puguin, no tinguin que tornar mai més, doncs això, posant un valor, també hem de fer que per a aquestes empreses, val? Els hi surti rentable a nivell social destinar diners al sistema penitenciari. Perquè això comportarà que puguem fer major formació ocupacional, per exemple, amb joves. També estem ara mirant tot el que és el tema agrari, perquè nosaltres sempre també hem encertat una inserció en un món molt rural, en un món molt urbà. I també hem d'anar, també, nosaltres tenim molts terrenys de la Generalitat que ara estem mirant, aviam, si li podem donar algun tipus d'explotació agrària. Perquè això també ens pot afavorir pel tema dels estrangers, que ara també hi entraré, que tenen una problemàtica diferent. Sí que és veritat que poder el Marroc no està tirant d'explotació agrària, però sí que l'Àfrica subsahariana, val? També, si nosaltres els donem eines en aquest món agrari, si han de retornar als seus països, allà tindran major eines que els que podem donar nosaltres, que si estan en un taller, que quan estan treballant aquí, quan se'n vagin allà, no hi haurà taller per treballar. Llavors, tot això ho estem veient. O sigui, major treball, major qualitat de treball, més responsabilitat social corporativa, més ajut, en aquest cas, també de les entitats financeres i també eixamplar tot el que és l'àmbit de treball de cara a la reinserció. En què hem de millorar també, i ja acabo, després ja deixaré que, doncs, que pregunteu o tots els dubtes que han sortit abans, doncs, si puc us el contestaré.
en tot el tema de relacions institucionals. Nosaltres estem treballant amb el tema dels estrangers, i això ho saben doncs, tots els participants, en aquest cas de l'administració, perquè així també ho hem dit, amb tot el que són els cònsuls i els ambaixadors. Hi ha d'haver-hi una major implicació, més enllà de la circular d'estrangeria que ha sortit de referència, més implicació d'ells, perquè si el problema que tenim nosaltres amb els estrangers és que molts no comuniquen la seva presència als consulats, perquè ells tenen por o tenen vergonya que se'ls hi comuniqui les famílies. I moltes vegades, si nosaltres som capaços de dir que si ells no volen, amb aquesta comunicació quedarà només el consulat, per això els hi ha de dir el cònsul, perquè si els diem nosaltres no ens fan massa cas. Però sí que és veritat que els estem demanant en els majors cònsuls i en els ambaixadors que tinguin més presència als centres, que parlin més amb els seus interns, i que, perquè així es faci com el boca a orella entre ells, entre aquests col·lectius, perquè vegin que no passa res, perquè realment el que ens estem trobant, moltes vegades, el que dèiem de la desesperança, és molt dur ser pres i és molt dur encara ser pres en un país que no és el teu. Llavors, tot això ho estem cuidant des de coses molt simples, com pot ser l'aportació a revistes que els estem demanant, com a coses bastant més complexes, com pot ser tota la seva documentació per tenir doncs, la documentació en regla. Però què ens trobem? Quin és el nostre fre? El nostre fre és que, abans de tot, hem d'aconseguir que aquesta persona vulgui comunicar en els seus representants del seu país que són aquí. Perquè llavors sí que també és veritat el que us deia abans de la desesperança, que a vegades les mateixes notícies als consulats els hi podien fer arribar a vegades les notícies de les famílies, alguna vegada ens hem trobat en algun cas d'alguna dona o d'algun jove que, clar, està patint també doncs, per la seva família, no té lloc on trucar-la, malgrat que els hi deixi targetes. Penseu que també per tot el que és la possible falta de recursos, ara no fa massa, vam aprovar, per exemple, la circular també per tot el tema de la gent d'insolvència, per regular-ho, perquè tots els centres fos igual i tothom tingués els mateixos recursos. Som modestos, ho sé, però ara tampoc no estem en un moment de poder-ne afrontar més. Però com a mínim, per garantir doncs, una part de peculi, etcètera, etcètera. Tots els mitjans que tinguin doncs, per tenir una vida digna, que és perquè el pres té tots els drets fonamentals, menys el de la privació de llibertat, abans de fer referència a la companya. Això ho tenim claríssim també des de direcció. Millora també doncs, amb els consulats i amb les ambaixades. Què hem de millorar també? Doncs en aquest cas, també una millora amb els jutges i amb els fiscals. Vosaltres ho deia abans, també amb els advocats, també hi estem treballant, després hi entraré per tancar. Els jutges i els fiscals per què? Precisament perquè per entrar o per potenciar el medi obert, abans ho heu fet referència, però a mi m'agradaria que quedés molt clar. La Generalitat de Catalunya no fa ni el Codi Penal, ni la llei d'estrangeria, ni la llei de vigilància, ni la llei de penitenciària, ni la llei orgànica penitenciària. Per tant, nosaltres hem d'executar tres lleis que cap de les tres ens agrada. Però nosaltres, aviam, com a país, només tenim capacitat d'execució. Ara hi han fet referència també alguns companys vostres, una nova reforma del Codi Penal que tornarà doncs, a posar-hi més penes. Escolta, nosaltres no hi estem d'acord. I nosaltres, amb les mesures de seguretat i amb les noves penes, ens les trobarem a sobre. Nosaltres, quan parlava del model penitenciari català, és dels més progressistes que hi ha, i en relació a l'estat espanyol, no és per entrar doncs, en conflicte. No té res que veure. Penseu que aquí qui ens està, en aquest cas, i no només els casos mediàtics, recorrent moltes vegades la llibertat condicional o el medi obert, són els fiscals. I moltes vegades són els jutges de vigilància penitenciària qui li donen la raó fiscal. I nosaltres un cos polític que estem assumint. I anem allà, més enllà dels mediàtics, perquè si no tothom, no, mira els polítics. No, no. Nosaltres tenim casos molt més difícils, almenys des d'aquesta direcció general, de donar el medi obert, penseu, i ara vull que m'entengueu. I nosaltres estem suportant la pressió. L'altre, imagineu una persona que va cometre, doncs, en aquest cas, doncs, una imprudència amb el volant, amb un resultat, doncs, en aquest cas, de que es va morir una nena. Clar, nosaltres, quan la Junta de Tractament veu el seu cas, es donen tots els requisits perquè aquest senyor surti en medi obert. Clar, però tu explica-li a la família que ha estat allà i en classificació inicial anirà en medi obert. A mi em preocupa més la família aquesta que no tota la pressió que ens puguin donar nosaltres pel cas dels presidents dels ferrocarrils. Però nosaltres què hem de fer? El que dèiem abans, nosaltres tenim execució penal, nosaltres hem de complir la norma. No ens agrada amb el Codi Penal, no ens agrada amb l'estrangeria, perquè també és veritat que nosaltres estem posant en valor, i penseu que en els estrangers fan els programes igual que els nacionals. L'únic que hi ha algun tipus de restricció, amb la circular d'estrangeria, i això també m'agradaria que quedés molt clar, són determinats permisos per aquells estrangers que no tenen arrelament. I precisament perquè se'n van i no ens tornen quan si se'ls donaven permisos.
Llavors, perquè a través, i aquí tenim dades des de la circulació d'estrangeria, aquells estrangers que tenen arrelament, escolta, tenen el mateix sistema que els nacionals. Val? Doncs, el que us deia, hem de treballar molt més amb els jutges, per què? Perquè tinguem menys presos preventius, perquè els fiscals ens recorrin menys medis oberts i, en aquest cas, llibertats condicionals, i bàsicament, jo crec que jo, de moment, ho deixaria aquí. Per fer un resum, mitjans humans, mitjans materials i una millora, en aquest cas, de tot el que és les relacions institucionals. També amb el tercer sector, però com que ja he fet referència al principi, que us necessitem, us seguirem necessitant, i per això també us ho vull tornar a agrair. Moltes gràcies. Han sortit moltíssimes coses. Una pregunta molt, molt concreta. Previsions de població reclusa, d'evolució de la població reclusa, en teniu? Perquè ara sí, quants interns tenim en aquests moments? No, en aquests estem per sota dels 9.000... No tinc la dada exacta, però estem anant cap als 9.800. I amb la nova legislació que possiblement s'aprovi, es preveu algun tipus... Això tampoc no ho sabem, no tenim dades, perquè és que, tampoc sabem massa, perquè en temps de crisi ens va baixant, en aquest cas, el que és la població reclusa. Sí que és veritat que hi ha alguna part de que també ha baixat, doncs, en aquest cas, la població general, llavors també això també, doncs, a nivell de percentatges, però estem estudiant el per què. També hi ha alguna cosa de més medi obert, però tampoc no han canviat tant. En aquest cas, els tant percents de medi obert com perquè tinguem menys interns. Ah, va molt associat també al compliment de les condemnes, de les durades de les condemnes, etc. Però bueno, també ha baixat una mica l'ingrés a centres penitenciaris. Però bueno, mireu, l'altre dia van fer, en aquest cas, una redada allà a la mina i van portar 20 de cop en preventius. O sigui que ja ho veurem, ho hem d'anar veient. Nosaltres el que hem de fer, hem de ser capaços. Nosaltres tenim un programa de previsió, que és un programa que s'anomena ARIMA, que té en compte diferents factors, que normalment venen amb estadística històrica, i això es fa el que ens ajuda, doncs, a confeccionar el pla d'equipaments que l'hem presentat, el conseller va presentar l'altre dia al Parlament. Llavors, hi havia una previsió que el 2012 hi haguessin 12.000 interns, per això hi havia, doncs, en aquest pla d'equipaments dos centres més nous per fer que no es faran, i llavors s'ha corregit a la baixa. Llavors, el que es calcula és que uns cap al 2020, no sé, tinguem uns 16.000, però tampoc... Sí que és veritat que ara baixarà, però igual pot ser que després pugi. Però el que us deia, nosaltres venim condicionats per unes normes que no les fem nosaltres. Perquè si no, i abans ho feia referència, ella feia referència abans, val, que nosaltres, l'estat espanyol té l'índex de criminalitat més baix i en proporció és qui té major nombre de presos per l'índex de criminalitat de tota Europa. Ho deixem aquí perquè jo crec que la dada és més que significativa. Si nosaltres poguéssim fer un codi penal, poguéssim fer una llei penitenciària i en aquest cas poguéssim fer també, doncs, una llei d'estrangeria, segurament, doncs, no tindríem en aquest cas el panorama que és el que hem de gestionar. Teniu alguna data d'obertura dels nous centres? Sí, sí, això ho ha dit el conseller. El 2014 obrirem Puig de les Basses. L'altre dia també em va tocar a mi comparèixer al Parlament i així ho vam ratificar. A mitjans del 2014 començarem portant tots els interns que tenim, tant a Figueres com a Girona, cap a Puig de les Basses, i llavors també respectant l'arrelament, que això és molt important, de tots els estrangers i de tots els nacionals, tenim prous interns a Quatre Camins i als Brians amb arrelament a Girona perquè puguin anar a aquesta presó. Llavors completarem el procés a finals del 2014. Cap al 2015, i aquí sí que hem de tocar fusta, perquè aquí ens costarà bastant més que Puig de les Basses, el que volem fer és posar en funcionament Mas Enric. És més dificultós, en aquest cas, que Puig de les Basses, perquè Puig de les Basses era un procés, si us en recordeu, que el 2010 ja havia de començar, però al final es va aturar. Es va aturar perquè no hi havia prou de capacitat pressupostària, en aquest cas, per pagar els drets de superfície i pagar el personal per tenir un funcionament, en aquest cas, obert al centre. Llavors, i finalment, ja acabo, si m'enrotllo molt, bon dia. No, i llavors, què ens permet? Llavors, hi ha també en el pla d'equipaments el tancament de la Model cap al 2016. Què necessitem nosaltres per tancar la Model? Abans ho feia també referència al Juan. Allà tenim un munt de preventius. Nosaltres no podem tancar la Model si no es fa un nou centre de preventius a Barcelona. I llavors, això que dèiem abans, que també ho dèiem, m'ha semblat sentir, que posem els centres penitenciaris lluny de les ciutats, sí que és veritat que els centres penitenciaris necessitem espai i no té res que veure ara l'estructura o l'arquitectura, en aquest cas, per exemple, amb el panegíric que tenim allà a la Model, amb els mòduls que tenim a Lledoners, per exemple, allà es necessita molt espai, llavors necessitem sòl que sigui més barat, per això no es farà el preventiu a Zona Franca, però
Això no és menys cert que els centres oberts van al centre de les ciutats. Nosaltres en aquest cas estem consensuant l'Ajuntament de Barcelona que s'ha de fer un nou centre obert a Barcelona, que poder aprofitem alguns equipaments que ja tenim, que és l'únic que estem veient, si no haurem de fer un centre obert a dintre la ciutat de Barcelona i haurem de fer un preventius també a la ciutat de Barcelona. Però per poder tancar la model necessitem bàsicament aquest centre de preventius. Parraci, això m'ho he deixat, perdona, i fas ben fet, no, fas ben fet per les dones. Sí, no, doncs et prometo que ho va dir el conseller, ho vaig dir jo al Parlament, el que passa que no els he volgut explicar tot el pla d'equipaments, perquè clar, si no l'exposició, és com deia l'altre, haguéssim tingut que fer aquí doncs, un monogràfic de pla d'equipaments. Quin és un dels objectius principals per què estem fent aquest pla d'equipaments? El condicionant seria que ens ha baixat la població reclusa, però el principi fonamental és afavorir la igualtat entre interns. No pot ser que un penat en aquests moments estigui la model, tingui menys oportunitats que un penat Castilla donés. Això no pot ser. I llavors també hem d'afavorir l'igualtat que home i dona. Quin és el problema que teniu les dones, entre cometes? Vale? Que sou poc, de les nostres, poc clientes nostres, m'entens o no? Per què? Perquè sou més bones. Llavors, què passa? Hi ha moltes menys dones al sistema. S'havia pensat de fer un centre de dones, però en aquests moments, així que ha caigut la població general, també està caient la població de dones. Llavors, no tenim suficient com dones per fer fins i tot una presó només per dones. Què es farà amb Barras? Millorar-lo tot. Val? En el pla d'equipaments millorarem brillants perquè ja hi vagin les penades i a Barras tindrem unes condicions que milloraran molt i allà només hi haurà preventives i dones amb obert. Penseu que, per exemple, a Barras i la unitat de mares, que està molt integrada al barri i que és fonamental. Per això no hi ha contestació. Així és com amb la model hi ha hagut històricament una contestació per tancar-la, amb Barras en aquests moments podem dir que està molt integrada al barri. Llavors, en el pla d'equipaments va una millora molt profunda en tot el que és l'equipament de dones. Sí, no, i seguirà així. No, seguirà així. Nosaltres estem molt orgullosos de la unitat de mares. Penseu que va estar l'altre dia, així com us he dit, el director general de la policia que va venir a veure el centre, a Barras hi va anar la directora general d'atenció a la infància. Perquè, home, amb l'administració, a banda de que ens controli tothom de fora, els de l'administració també ens venen a veure si ho fem bé o no ho fem bé. I va venir la directora general d'atenció a la infància precisament a mirar la unitat de mares. I també va quedar, és un centre que és senzill, és un centre antic, però és molt digne. Perquè en el fons ara podem tenir, com que no tenim gaires mares, cada una té la seva habitació, o sigui, té el seu pati. Bueno, jo aquest t'has explicat tu. Bueno, aquest us estic explicant a tots els que no hi heu estat. Val? Tenim molt poc temps, però almenys dues preguntes més sí que podem. Per allà i per allà. Bueno, va, fem tres. Mm. Si són molt breus, quatre, però han de ser telegràfiques. Pedro. Una pregunta. A nivell de pues, alternatives a la presó, penes alternatives a la presó, és una competència que es pot la Generalitat no, o no? No, és que no és nostra. Cap. Res. No tenim ni el codi penal, que és allà on es fixen les penes, o les penes que substitueixen, o les mesures alternatives a les penes, o les mesures de seguretat, tot això és de l'Estat espanyol. La llei de vigilància penitenciària que ens diu quins graus, qui està obert, qui està tancat, de l'Estat espanyol. Els estrangers que estan expulsats només per fet de tenir un delicte, o les penes d'expulsió, l'Estat espanyol. La llei d'estrangeria és de l'Estat espanyol. O sigui, nosaltres l'únic que fem és dir, davant d'aquesta llei, què és el que podem fer? Interpretar-la en les màxims dels possibles cap a la reinserció. I la reinserció passa per preparar la gent que surti. I això passa per medi obert i passa per llibertat. És l'únic que podem fer. Ah, si em permets, les tres preguntes seguides sí. I dono resposta. Va. Vale. Davant. No, nosaltres sí les tenim i ja li puc dir que el model penitenciari català, en el fons, a nivell de no reincidència, estem a... És possible. És possible. Tenen, perquè ens ho demanen, o els convidem a
estan tenint un model que és el mirall. Jo, sincerament, amb la qüestió del cas d'Espanya, hi ha empreses que tenen una mala consciència de que amb el resto d'Espanya potser estaria millor. Això li puc dir jo. Puc dir que no, perquè a més tenim dades objectives, aquí. Jo tenim dades objectives no només en personal de tractament, etc., si de no reincidència. El que passa que sí que és veritat que nosaltres tenim un personal complicat. O sigui, no tothom és fàcil. I amb gent ens en sortim, val? I amb altra gent no. És el que li he dit jo. Nosaltres hem de pujar aquesta no reincidència. És un 40, això vol dir que un 60% reincideix. No reincideix. 40 reincideix, 60 no. No, 40% de no reincidència. 40 de no reincidència. De no reincidència, sí. Primer allà, després la maca. Sí? Què em diuen? Ho deia bé o no, això? Sí, no? Exacte, un 40 de no reincidència. Vale, doncs els hi dic, doncs encara millor. 40% de reincidència. Per tant, nosaltres hem d'augmentar-ho, això. Que no hi torna. Perdó. Lo único que podemos hacer es los casos particulares, lo que tenéis que hacer o lo que tenéis que hacer es comentarlo siempre a la dirección general. La dirección general siempre, no solo por las quejas de los internos, sino cualquier petición, incluso vuestra, será atendida, porque es que nosotros tenemos la obligación de hacerlo. Esto es lo primero. Segundo, al circular, lo que he dicho es, también tendríamos que ver si esa persona está haciendo un programa, si no, en qué situación está, si tiene ya derecho a acceso al permiso o no. Porque nosotros sí que es verdad, en el ámbito de tratamiento, y aquí bueno, la gente os podría informar mucho mejor que yo, depende del programa, pues está pautado, pues cuando hace unas determinadas actuaciones es cuando pues, tendrá derecho a un permiso, porque incluso los permisos están reglados. Una persona que está en régimen ordinario tiene unos días de permiso, no tiene más de ordinarios. Bueno, pero yo le digo, los casos particulares lo que tiene que hacer es, nos eleváis una petición a la dirección general y será contestada y atendida, con razonamientos, que a ver, que tienen que ser unos razonamientos válidos, porque al final lo que no podemos argumentar es que ya no lo estamos haciendo bien. Entonces lo que tiene que hacer es elevar esta petición o esta queja a la dirección general, ya está, eso es lo que tienen que hacer. No. Sí. No, eso no es así. Yo lo he hecho referencia antes al circular de extranjería. ¿Qué ha pretendido la circular de extranjería? Básicamente es tutelar los derechos. Tutelar los derechos de los extranjeros desde la entrada hasta la salida. Durante todo el la única restricción que también he hecho referencia es en determinados casos, y depende del RIS-CAMBI, depende de muchas cosas, no se le da el permiso, pero siempre razonado y siempre por unas circunstancias. Pero más allá de la circular, igual que no se le da a muchos nacionales el permiso. Primero, porque no está haciendo programas, o porque no es el momento, o porque no está preparado, o porque que hay condenas que tiene que primero hacer un paso para empezar, primero salidas programadas, primero para salir. O sea, son todos procesos individualizados. Por eso, si realmente en este proceso individualizado, a veces, pues nosotros no hemos estado correctamente o no hemos actuado conforme la generalidad de todos los supuestos iguales, lo que tienen que hacer es elevar a la dirección general y se revisará el caso. Y a veces, pues perfecto, pues usted me pide una hora y le daremos hora, nosotros damos hora a todo el mundo. Es que estem ya fuera de temps, muy rápidamente. Pero esto mire si estamos controlados, que incluso el fiscal de vigilancia penitenciaria nos ha preguntado por los precios de los economatos. Y no lo ha hecho a través de la dirección general. Sí, això ho revisarem. Aviam,
Aquí hi ha dues qüestions. No, no, el que hem de veure són dues qüestions, bàsicament. Què li passa al CIRE? El CIRE no pot comprar marques blanques, perquè ha de fer un concurs. Llavors, en la mesura que ha de fer un concurs, els preus, per exemple, de la llet no poden ser igual que comprar una marca blanca. Això és una dificultat. Després hem de veure quina és la política... No, però és que és veritat, és que és així. Nosaltres, amb els productes bàsics, quan vam haver aquestes queixes dels interns, el primer que es va fer és cridar la gent del CIRE, que és execució penal, igual que nosaltres, i se'ls va dir, escolta, els productes bàsics es rebaixen. Ja està, perquè dintre de l'escandall de preu, el que no pot ser és el que dèiem amb l'igualtat, el que no té sentit. Però això passa amb els centres antics, ens passa a Ponent, ens passa, tots aquests tenen economats, no només és la Model. La Model és el que la gent sona perquè és d'aquí de Barcelona, però això ens passa a Ponent, ens passa a Girona, ens passa a Tarragona. Tots aquells preus d'aquests centres són molt més barats que els dels Brians o, en aquest cas, de Quatre Camins. Ara no recordo ben bé qui té economats i qui no, però bàsicament està associat sempre als centres més nous o als centres antics que tenien un sistema d'autogestió. Què? No, home, però això no es pot fer. Jo, si us sembla, aquest debat, que és molt complex i és molt puntual, però penseu que va anar... Perdona, si em permets. Per exemple, la directora del CIRE, la Beth Abad, va anar precisament al Parlament, perquè també ens controla l'oposició, o sigui, no només tots els que hem dit allà, sinó la mateixa oposició, a respondre precisament no només de condicions de treball d'interns, sinó preus d'economats. Ja estan, aviam, això ho podeu visionar, tots els que vulgueu, per veure aquest debat, i fins i tot amb això nosaltres hem de fer... Doncs en aquest cas contesten al fiscal de vigilància penitenciària, que no és un àmbit, ¿vale? Perquè una cosa són els drets individuals dels interns, però així és els drets col·lectius de preguntar preus per economats, però nosaltres ho farem. Per què? Perquè nosaltres volem que sigui transparent. Hi ha unes raons a darrere que a vegades doncs no són conegudes i per això, doncs en aquest cas, agrair de nou la possibilitat que tenim nosaltres d'explicar-ho. I si realment aquests preus no són fora de mercat o realment estan en unes condicions molt superiors a del mercat, el tema de la contractació també és baixar-los. L'última qüestió i després... Sí. No, però a l'Hospital Penitenciari de Terrassa només hi van quan s'han d'operar. No, no, ah, bueno. Això és el que més li preocupa al conseller, la poca ocupació a l'Hospital de Terrassa. A mi em preocupa que els vaig a veure al centre penitenciari i perdona, algun està dintre a l'infermeria i està bastant malament. No, però és que escolta'm, el problema no és, el problema és que la funció de l'Hospital Penitenciari no és de fer de la funció d'infermeria, és que vagin, operin, facin el preprocés de l'operació, el postprocés i després que tornin, que et casen als centres. Infermeries en tenim algunes que estan en més condicions, és com això ho guanyarem molt amb els centres nous, a l'igual. Penseu que les infermeries de Puig de les Basses o de Mas Enric, o el que tenim, per exemple, a nivell psicològic, en aquest cas a Brians, vamos, és que semblen hospitals, eh? Perdona, jo t'ho dic, perquè des que el van obrir, sí. Però és que també ha millorat molt, i abans ho deia també un dels vostres companys, el que és la salut dels interns. Els nostres interns han canviat molt. Nosaltres vam venir abans molt tocats per la droga, per droga en pensió, amb heroïna, que també feia referència abans també la Marta, que tenim problemes, però no són els problemes que tenim ara amb la droga, són molt diferents dels anys 80, i abans també ho feia referència al company que havia treballat amb la Model, que era gent que víctima del SIDA, que era gent molt degradada. En aquest cas, la que és la salut dels nostres interns penitenciaris ha millorat molt, afortunadament. És gent molt més jove, és gent molt més sana, i això també és veritat, que en aquest cas hi ha menys necessitat d'operació. Però qualsevol intern que necessita una operació va directament, en aquest cas, i tampoc fa llistes d'espera, que és una de les coses que també ens critiquen. O sigui, perquè en el fons ells tenen un acondicionament, ¿vale?, especial per ells. Jo no m'ho deia. No, home, no, jo l'explico. Eh?
Hem de... Molt bé, doncs felicitats. Hem jo de... No, home, no, dic felicitats de la Constància. Jo soc de Terrassa, o sigui que li agraeixo doblement. No, no, segur, si és que no en tinc cap dubte. Bé, hem de tancar aquí. Moltes gràcies, Pere, per les seves explicacions i li demano a la Núria que faci la cloenda d'aquest debat. Bé, molt ràpidament, agrair-vos a tots que estigueu aquí, sobretot que aquí es produeix, i crec que hem de desitjar que es continuï produint, un diàleg, a vegades més crispat, més fort, més tal, però un debat necessari, un diàleg necessari, perquè allà on no arriben uns, arribin els altres. I per tant, entre tots, anem a ser possible cap a la mateixa direcció. I per tant, jo només diria que la societat civil té un paper molt important de seguir interpel·lant l'administració. Aquí tenim en Pere Soler, que s'ha prestat doncs, a donar aquestes explicacions, i que d'això podríem treure moltes conseqüències i moltes línies d'actuació. Jo us prego que aquest diàleg continuï, que no deixem de fer-lo i que estiguem oberts a fer-lo, tant uns com els altres. I només diria que amb el tema de les mesures alternatives penso que, venint com ve, una onada de penalització de 60.000 conductes més que portarà problemes a l'administració econòmica, a part de poder dir la nostra opinió, a més, fem entre tots una ofensiva per les mesures alternatives i jo crec que sí que la Generalitat podria posar mitjans, si pot ser, haurien de destinar per crear aquestes condicions, perquè a vegades no hi ha lloc on acomplir-les. Jo crec que això sí que entraria dintre les competències de la Generalitat i de Catalunya. Per tant, que fem amb aquesta crida i demanant-vos a tots que continuem dialogant, doncs, i agraint als ponents que han vingut i tots vosaltres, doncs, tanquem aquest acte i fins aviat.